Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres, el dia que celebrem el programa 1400, que és una xifra rodona. Antoni Bassas, moltes felicitats. Molt bona tarda, moltes gràcies. 1400 programes. Sí, però escolta, 1400 programes, és un llarg recorregut. Sí. Mèrit de tots els companys que han fet aquest programa i que m'han precedit, Xavier Coral, entre molts d'altres. I molt ben feta, moltes felicitats. I tant que sí. Moltes gràcies. Escolta, déu-n'hi-do, com tenim... Què? Déu-n'hi-do. Vols que te n'expliqui una? Sí. Avui, abans de venir, m'han tornat a enviar el correu amb la factura falsa d'Endesa. Què dius? T'ho prometo. Escolta, són reincidents amb tu. Reincidents, sí, sí. Per tant, adverteixo, haver-lo rebut una vegada no elimina la possibilitat de tornar-lo a rebre. La primera vegada em volien fer pagar 970 euros o alguna cosa així, avui eren 700 i escaig, però m'ha hagut de mirar dues vegades per entendre que estava davant una altra vegada d'un intent d'apropiar-se de les meves dades i de perjudicar tot el meu sistema informàtic. Doncs ara que dius això, deixa'm recordar també als espectadors que avui parlarem d'estafes, no d'aquesta concretament, però sí d'estafes relacionades, per exemple, amb els tècnics del gas, que et truquen a la porta de casa teva, es fan passar pel tècnic del gas i et fan pagar imports importants en efectiu. I sobretot les víctimes són persones grans. Obrirem telèfons de seguida això... també tindreu oportunitat de denunciar-ho si heu estat víctima. Això era... és una indignitat enorme. O sigui, estic per dir, un pot ser delinqüent, però hi ha coses que clamen al cel, perquè, a més, s'aprofitaven de gent gran i, en alguns casos, amb malalties mentals o amb processos degeneratius. Però no, compta amb això, perquè ja et dic, m'han tornat a enviar el correu aquest. D'acord, molt bé. Setmana política, déu-n'hi-do, també. Setmana política, déu-n'hi-do. També déu-n'hi-do els correus que ens han tornat a enviar els polítics aquesta setmana. I tant, i tant. Bé, qui ens havia de dir que mentre s'haurien d'estar debatent uns pressupostos, ara estem ja pendents d'una moció de confiança al setembre, i qui sap si noves eleccions fins i tot. Sí, és veritat que hi van passar dues coses que no havien passat mai. Una, que un govern no li aprovessin els pressupostos, no li acceptessin els pressupostos per començar-los a debatre, i que un president de la Generalitat plantegés una moció de confiança, una qüestió de confiança. Però el desencontre entre Junts pel Sí i la CUP sí que es veia venir. És una cosa que es veia venir i que, en el fons, anticipa... Jo me'n recordo una vegada que entrevistava en mossèn Ballarín i em va dir, diu, el problema de tot això, i això ho va dir en l'entrevista, ella referia en aquella època al president Mas, serà el dia que en Mas hagi de fer l'estrabada, va dir ell. O sigui, com passes de la legalitat espanyola a la catalana, no? Aquí hi havia un gran desencontre, perquè Junts pel Sí, Puigdemont, Convergència han insistit molt en la idea de passar de llei a llei. La CUP està per la desobediència, això ja ho sabíem. I també sabíem que són dos models de societat absolutament diferents. I sabíem que hi havia una qüestió de pell personal en algunes de les persones d'entre les dues formacions. No? El govern havia perdut 60 votacions fins ara. És a dir, aquesta possibilitat existia i, per tant, un pensa com podia estar tan segura Junts pel Sí que tindria els pressupostos aprovats per part de la CUP o tindria els vots. I un, naturalment, també es pregunta què més volia la CUP, tenint en compte que havia aconseguit en la negociació per la investidura la renúncia del president Mas, la declaració del 9N, etcètera, etcètera. Per tant, aquí estem, mai millor dit, en una qüestió de confiança, però en aquest cas de desconfiança, no? Jo crec que aquest és un dels obstacles que el procés s'ha posat a ell mateix recurrents, és a dir, no és el primer. Per exemple, en el fons, si ara Junts pel Sí troba a faltar els vots de la CUP és probablement perquè no va aprofitar l'embranzida que hi va haver després del 9N i tots aquells mesos de discussions més o menys larvades entre Esquerra i Convergència li van passar factura. Probablement, si haguessin anat més a l'hora i haguessin fet millor campanya, haurien obtingut un millor resultat que els hauria donat la possibilitat de dependre d'ells mateixos. Però en el cas de la CUP, si tu pots dir, mira, és que no van negociar no sé què, o no els hi van dir... És a dir, sempre pot haver-hi incidents de recorregut entre partits, però en una situació tan absolutament històrica com aquesta, quan tu has tingut durant 4 anys, 5 anys al carrer milions de persones, home, tu has de mirar en un pla una miqueta general. I jo, si faig aquest pla general, el que observo, Helena, és que jo crec que la gent ha cregut més en la CUP que no pas la CUP en la gent. Em refereixo sobretot a la gent que no vota CUP, eh? És a dir, que hi ha molta gent que ha dit, bueno, sí, em sento... Per això, totes aquestes coses que he dit no són dels meus, però en això que és tan troncal, sí. I jo crec que en aquest cas hem vist una certa bombolla de funcionament que fa que ahir un diputat de la CUP digui, i sonava bastant sincer, no ens imaginàvem que això tingués aquestes conseqüències. O que el dia abans, quan s'explica que presentaran l'esmena a la totalitat, diguin, però això no trenca res.
Bueno, perdoni, què vol dir que no trenca res si està dient que no permet aprovar els pressupostos? Per tant, estàs venint a dir que la CUP ha estat un pèl endogàmica en el moment en què no retira aquesta esmena a la totalitat dels pressupostos i potser no ha pensat en tota la gent, el gruix de gent que els hi ha donat suport i confiança? Jo el que dic és que és una formació que s'ha anat fent molt lentament. Va començar a primer nivell municipal, després de molts dubtes i d'una votació també molt ajustada a marca de la casa, van decidir fer el salt a la política nacional. Fixa't que, per exemple, no es presenten a les espanyoles ni a les europees. És a dir, tenen uns altres tempos, això ja ho sabem, però dic que trobo que em sembla que estan molt còmodes en la bombolla de les seves seguretats ideològiques i que a vegades tan valents que són en els seus plantejaments, per exemple, de ruptura, de desobediència, sembla com si els hi tremolés una miqueta el pols a l'hora de pactar amb el diferent. Avui en el teu bitllet al diari Ara demanes solucions, recordant justament la confiança que s'ha guanyat el procés per part de la ciutadania durant tots aquests darrers anys. Tu creus que aquesta crisi política afectarà en la campanya que comença justament aquest vespre de cara a les eleccions del 26J? No, amb alguna cosa tindrà a veure. L'últim cop les eleccions a Catalunya, les espanyoles, les va guanyar en Comú Podem. Les enquestes diuen que tornarà a repetir. Aquest mal pas de l'independentisme pot afavorir aquesta opció. També pot haver-hi un efecte rebot de molta gent que decideixi impulsar vot independentista per mostrar que això ara està canviat de direcció però no està mort. Home, jo crec de tota manera que hi ha una certa dinàmica pròpia en cada elecció i que aquesta no serà aliena. Entre altres coses perquè sembla que podem estar, segons l'última enquesta d'avui, no? L'enquesta sí, just que donen just hores abans de començar la campanya electoral, davant de la possibilitat que el PSOE quedi en tercera posició, no? I això pot apel·lar al vot de molta gent que de cop i volta entengui que pot ser més útil decantar-se per Podem que no pas pels socialistes. Bé, en parlarem també de l'actualitat política a nivell espanyol i català en la taula d'actualitat. Això serà a partir de quarts de sis de la tarda. Has estat pendent de l'actualitat política americana i també d'aquest fet històric, i és que Hillary Clinton ja és candidata pel Partit Demòcrata, la primera vegada que una dona és una candidata oficial. A la presidència dels Estats Units i, òbviament, si guanyés seria la primera dona presidenta. I tots hem dit, això és històric, i ella repeteix, això és històric. I jo afirmo, i a part d'això, què més? A part d'això, què més? Vull dir, és evident que una dona presidenta dels Estats Units tindria un enorme valor pedagògic, un enorme valor a tot el món, perquè el que passa a Washington reverbera tot el món, en llocs on la dona ho té bastant més difícil que aquí, que tampoc no ho té fàcil. Per tant, de cap manera menyspreu la importància que tindria per la cultura política de tot el món que el pròxim president dels Estats Units fos una presidenta. Però fa 8 anys, quan va guanyar Obama, també era el primer president afroamericà. Tu recordes que ell ho digués gaire durant la campanya? Que es parlés molt d'aquest fet? No. Ell va deixar que els altres ho diguessin. Però ell no ho deia en els mítings, no ho repetia. Jo crec que Hillary Clinton té necessitat de repetir això. S'ho ha de dir. S'ho ha de dir, necessita dir-s'ho. Bueno, entre altres coses, perquè a part d'això, quin canvi més hi ha en ella? Sempre ha sigut del parer, jo la vaig estar seguint els 4 anys que vaig estar a Washington, ella aleshores era secretària d'Estat, la ministra d'Afers Exteriors, i va ser una persona incapaç de portar un canvi significatiu a la política exterior nord-americana. No se'n va sortir amb el rècit amb la Unió Soviètica, no va veure venir la primavera àrab, però, en general, és una persona que en podríem dir clarament de l'establishment, del tipus de presidenta demòcrata que no fa por a molts republicans. Que no fa por a molts republicans. I, esclar, i tot això, a més, amanit amb una personalitat que no acaba de ser atractiva. Fan enquestes sobre popularitat dels candidats i resulta que tant Trump com Clinton, per raons diferents, estan molt mal puntuats. Quan els hi pregunten si els semblen honestos o dignes de confiança, hi ha molta gent que diu que no, o almenys molta més que en altres candidats. No? Un columnista conservador del New York Times es preguntava l'altre dia, directament, en un article, per què Hillary Clinton és tan impopular? I ell es contestava dient que clar, d'ella sabem que és una professional. L'hem vist sempre més com una professional de la política que no pas com una persona. Que l'hem vist sempre perfecta, però que no sabem, per exemple, quines aficions té. Que apareix com una persona absolutament dependent de la feina, no? Com una addicta a la feina. I ell deia,
que els addictes a la feina, en certa forma, el que fan és automarginar-se emocionalment. Perquè si tu vas a sopar amb un grup i n'hi ha un que només està per la feina, normalment no interactua, no? O sigui, diu, sabem quines són les aficions d'Obama. Diu, per desgràcia, sabem quines són les aficions de Trump. Diu, però Hillary no la coneixem, no? Ell ha intentat alguna vegada tocar el ressort emocional perquè sap que no hi arriba, que no arriba emocionalment a la gent. El 2008, quan s'enfrontava a Obama, va haver-hi un dia que va emocionar-se davant de les càmeres i allò li va servir per repuntar a les enquestes, però després no li va servir per guanyar la nominació. Podem recordar aquest moment. This is very personal for me. It's not just political, it's not just public. I see what's happening. And we have to reverse it. And some people think elections are a game. They think it's like who's up or who's down. It's about our country. Va fer aquest discurs emocional i molta gent es va preguntar, però això és sincer o no és sincer? Perquè a vegades no te l'acabes de creure. Va haver-hi un dia, però, el 2011, estàvem a la delegació a Washington, vam començar a rebre imatges d'un viatge que havia fet a Àsia. En una de les aturades va rebre els 7 o 8 periodistes que l'acompanyaven al viatge i els va concedir a tots una entrevista, una darrere l'altra, ella asseguda a la mateixa cadira i el que anava canviant era el periodista que hi havia al davant. I ens ho van enviar en brut, és a dir, ho vam veure tot. Fins i tot doncs, quan posaven un rètol al davant que deia el de la CNN, el de la BBC, bueno, el que fos. No? I me'n vaig adonar d'una cosa que també li reconeix la gent que treballa amb ella, que és una persona que intenta sempre fer-te un comentari agradable. I em va semblar, ara la veurem com normalment no la veiem, però jo tinc la impressió que, malgrat tot, ella no perdia de vista que hi havia una càmera que estava gravant. Hola, Kim. Hola, senyora secretària. Com està vostè? Bé, i tu? Bé. Portes un collaret molt bonic. Gràcies. I la seva agulla? Me l'he tret perquè sembla que no queda bé per la tele, saps? O sigui que la realitat no compta. Ho diu que la gent em diu, en persona estàs més guapa. La veritat és que no estic segura que sigui un compliment. Moltes gràcies. Oh, sempre és un plaer veure't, Kim. No m'has fet cap pregunta sobre el Líban avui, no m'ho puc creure. Només li vaig preguntar sobre el Líban una vegada. Moltíssimes gràcies. Està bé? Ja està? Gràcies. Com ho aguanta? Bé. Wendell, benvingut. Estem encantats de tenir-te en aquest viatge. Hauries de viatjar amb nosaltres més sovint. Acaben de decidir que la cobreixi a vostè. Això són bones notícies, molt bones notícies. Molt bé, molt bé. Sí, fixa't que ha tingut sempre una paraula amable per tots, però t'ha sonat molt sincera? No, és que saps què passa? Que és que és cert que és que l'empatia, és allò, sí. el carisma, sí. El traspassar, l'arribar, això no ho té. Jo l'única vegada que la vaig veure fent un comentari que diries això és absolutament sincer, va ser un comentari que segurament és políticament incorrecte. Vaja, si l'arriba a fer un home el matxac en viu, sí. Que és un dia que li va tirar una floreta al ministre brasiler d'Afers Exteriors. I would never run out on any man as good looking as you, except I have to go meet the president right now. Bueno, ja et dic que és l'única vegada que he vist allò que es va deixar anar una miqueta. Però així, d'aquella manera. Sí, però així, d'aquella manera. Ara, doncs, està per veure, avui Sanders es veu amb Obama, suposo que li dirà, home, retira't, ajuda-la, el que sigui, però ara li ve una cosa molt difícil, que és com enfrontar-se amb un candidat que menteix, que és maleducat, que és racista, que és misògin, com Trump. Si les coses que ha dit Trump fins ara l'hagués dit qualsevol altre polític, hauria quedat absolutament desqualificat per ser president. Però com que les diu Trump i forma part del personatge, i sona sincer, encara que sigui un maleducat i agressiu, però sona de debò, aleshores, com t'enfrontes a ell en els debats? Perquè si el contestes seriosament, dignifiques els seus arguments. Si no el contestes, no estàs plantant cara. Què contestes exactament? Alguns tipus d'atacs sí, altres no? No ho tindrà fàcil, no serà una campanya que estigui guanyada, tot i que alguns pensen que sí. Avui, Obama ha anat a un late show d'aquests. Sí. Bueno, i ara, si parlàvem de Hillary, mira tu el domini d'Obama. Ara veureu com, al principi, accepta les bromes del presentador i quan ja ha fet riure la gent i tothom està pendent d'ell, aleshores deixa anar el missatge seriós i presidencial.
Has Donald Trump called you for advice or talked to you at all? And first of all, you've given him some pretty good advice so far, if you have. Yeah. But has he called and talked to you? I would call you if I was right. No. No, he hasn't. No. No. Not that I know. No. What do you think the Republicans are happy with their choice? We are, but I don't know how they're feeling. So actually, you know what? That was too easy. But the truth is, actually, I am worried about the Republican Party, and I know that sounds, you know what it sounds like. But yeah. But democracy works. This country works when you have two parties that are serious and trying to solve problems, and they got philosophical differences, and they have fierce debates, and they argue. Fixa't com primer ha sigut capaç d'establir una connexió amb l'espectador, amb el presentador, i després ha parlat al president encara que estigui en un show nocturn. Res a veure. El trobarem a faltar. Està absolutament relaxat. I també em pregunto, en el moment en què Obama, perquè també deu sentir una certa impaciència per saltar en campanya i donar suport a Hillary i potser sortir en defensa seva davant de les andanades de Donald Trump, hi hagi la comparativa. Sí. Obama-Hillary. Què passa? Que Obama ho farà prou bé. Obama li deu molt als Clinton perquè, en el fons, quan va guanyar les eleccions, el més difícil no era guanyar McCain, va ser derrotar Hillary. Hillary ho tenia tot, tenia Bill Clinton, ho tenia tot. I ell, que no era ningú, els va guanyar. Aleshores, va dir, escolta... Li deu... Em quedo aquí i, en tot cas, si tu ara fas secretària d'Estat meva, jo després ja t'ajudaré a ser presidenta. Per tant, jo crec que l'ajudarà i farà un pas enrere. Però sí, però en la comparació es veurà la capacitat empàtica dels uns i dels altres. I veurem què passarà en aquest duel, que sembla ja un duel definitiu, Trump-Hillary Clinton. Que serà, insisteixo, molt difícil per Hillary. I serà interessant de veure i de seguir. Per cert, que ja sabem també que Obama visitarà Espanya ara el mes de juliol i es trobarà amb un president en funcions. Sí, no es pot dir que sigui la cimera que la pau del món estava esperant, perquè és un lame duck, un president que ja plega, el d'Estats Units, que li quedaran 6 mesos, i un president espanyol en funcions que tot just haurà sortit d'unes eleccions. Per què, malgrat tot, ve aquí? Home, perquè els presidents dels Estats Units han acostumat, en un moment o altre, a passar per Espanya. I això no ha importat que hi hagués els socialistes o els populars. És més, no ha importat que hi hagués una democràcia o una dictadura. 1959, Ike Eisenhower, general victoriós de la Segona Guerra Mundial, que després va esdevenir president, arriba a Madrid i he rebut, por su excelencia, el jefe del Estado, el dictador, que el passeja per Madrid amb la Guàrdia Mora. Fins i tot la visita va començar a la tarda, va acabar al vespre, van il·luminar alguns gratacels amb la frase I like Ike, que era el seu eslògan de campanya, aquí és a Barajas, sí, no?, en l'acte de recepció. Esclar, pots imaginar, per una dictadura com la franquista, poder-se abraçar amb el president dels Estats Units era un bingo tremendo. Què passava aquí? Home, que des del 53 hi havia hagut un acord militar, ja hi havia bases nord-americanes a Espanya, en aquella època estàvem en plena Guerra Freda, els Estats Units eren ferotgement anticomunistes, Franco també, escolta, si tenim el mateix enemic, que siguis una dictadura és un fet anecdòtic que podem passar per alt. Per tant, van venir aquí. No va ser l'únic, perquè això és 1959. 1970, Richard Nixon també ve a Madrid i ha rebut una vegada més, també amb cotxe descobert, passejant per la Castellana, pel dictador, welcome president, tota la parafernàlia habitual. 1970. 1974, Gerald Ford, que és aquell president que només va durar 2 anys, el que va agafar el càrrec després que Nixon hagués hagut de dimitir, s'explica que Franco estava tan gran, perquè faltava un any que es morís, que quan van arribar al perdó estava tan cansat de la rebuda que es va dormir. Es va dormir. O sigui, el Henry Kissinger, que era el secretari d'Estat, explica les memòries que en un determinat parlava el Ford i el Franco es va dormir. I ningú es va atrevir a despertar-lo i van mirar cap a una altra banda. Van dissimular. Van dissimular. Fa bon temps, aquí, no? Anys 80, els socialistes, que han començat dient no a l'OTAN, el bloc de defensa dels països occidentals antagònic al pacte de Varsovia, acaben dient, doncs sí, no? Havien dit, o tant d'entrada no, doncs sí, entrem a l'Aliança Atlàntica.
de resultes d'això, visita de Ronald Reagan a la Moncloa, saluda a Felipe González. I què dir de la magnífica relació que van tenir sempre George Bush i José María Aznar. Aquest és Bush arribant també a Madrid. Per protocol no el van a rebre Aznar, sinó que al peu de l'escala de l'avió el va estar esperant l'aleshores ministre d'Exteriors, el català Josep Piqué, que és una persona que sempre vol mostrar com molta empatia i que va començar a fer uns cops de cap tremendos saludant el president dels Estats Units com amb benvinguda i reconeixement de la seva autoritat. És una d'aquelles salutacions que ha passat a la història. Després d'aquí se'n van anar amb una finca, aquí veus, Josep Piqué. Sí, sí, un cop de cap ben pronunciat. Sí, sí. I després doncs, ja es van rebre, ja es van parlar amb José María Aznar a la Moncloa i va ser l'inici d'una gran amistat. Bé, doncs aquestes imatges hi afegirem la imatge que es produirà aquest mes de juliol. Que anirà a dues bases, a Morón, a prop de Sevilla, i a Rota, a Cádiz, que és aquesta del 53. Penso una cosa, els Estats Units valoren moltíssim les aliances militars. A Rota hi ha part de l'escut antimíssils. Hi ha més de 2.200 tropes. És a dir, estem parlant d'una aliança estratègica molt important al nord del Mediterrani, que és una zona bastant convulsa. Hi ha hagut també molta cooperació antiterrorista, tant en l'època d'ETA com ara amb el terrorisme del jihadista de signe islamista. És a dir, que això els Estats Units ho valoren per sobre de tot i, en conseqüència, si poden subratllar l'amistat que tenen amb algú que els ajuda, ho fan, no importa qui sigui el seu anfitrió. I això, aquestes visites, més enllà de les fotografies i les imatges que veiem, s'estableixen converses, s'estableixen acords fins i tot d'aquells que no acaben transcendint, però realment serveixen per alguna cosa? Sí, segur, sempre. En tot cas, acostumen a ser al final d'una negociació que ha durat mesos o ha durat anys i es vol visualitzar una bona entesa. Però sí, en política i sobretot en diplomàcia no hi ha cap gest que no es faci per alguna cosa. I després de l'enquesta del CIS que hem conegut avui, aquesta visita de Barack Obama amb Mariano Rajoy, que serà un president en funcions, en quin marc de suport creus que es produirà, donat que el mateix CIS està dient que efectivament el Partit Popular guanya, però amb una tendència a la baixa i que amb la suma amb Ciutadans no seria suficient per tenir una majoria, i que sí que es produeix aquest famós sorpasso de Podem cap al PSOE. Els Estats Units és el tipus de símbol, de potència, que dona com per intentar fer-li alguna cosa que diguis, aquí hi ha hagut un canvi, jo m'hi enfronto. Però repassa, 1959, sí, sí. Una dictadura, 2016, diversos presidents de diversos partits i l'aliança s'ha mantingut inalterada. Bé, hi ha hagut alts i baixos. Sí. Zapatero va retirar les tropes de l'Iraq i no els hi va agradar. Però hi havia tropes a l'Afganistan, les bases van continuar funcionant. Per tant, ja m'agradarà veure fins a quin punt un canvi en la política espanyola significa un canvi en la relació amb els Estats Units. D'acord. Per cert, totes aquestes imatges que hem anat veient les hem pogut veure gràcies als arxius que existeixen també en aquesta casa. Avui, justament, és el Dia Internacional dels Arxius i, precisament, per aquest motiu, TV3 i la Corporació s'acaba d'adherir a la Declaració Universal sobre els Arxius, la DUA, la DUA de la UNESCO, que vetlla per la preservació de la memòria col·lectiva i social a través de les imatges. No saps, Antoni, la quantitat d'imatges que hi ha emmagatzemades en els arxius d'aquesta casa. Estem parlant d'hores i hores, milers d'hores d'imatges. Sí que ho sé, és a dir, no sé exactament les hores, però 340.000 hores, ja t'ho dic jo. No m'estranya gens, perquè quan es va crear TV3, un dels interessos dels fundadors va ser el següent, i a més ho van explicar així, que el primer dia que arribi un periodista de TV3 amb una cinta que ha gravat una cosa, es trobi algú que la pugui arxivar, que la pugui posar en un arxiu, que no es perdi mai una imatge que TV3 ha emès o ha gravat o ha enregistrat o el que sigui, de manera que sí, no m'estranya. Clar, això fa... Mira, hi ha una frase que és molt bonica, jo crec que en part és veritat, que diuen que el periodisme és el primer esborrany de la història. Que si tu vols anar a saber què passava... Llegeix les cròniques de l'època. I a més, en les cròniques de l'època hi ha moltes coses. A vegades agafes un diari antic i al Suïssa te'n van als anuncis. Tu veus unes imatges antigues de televisió i et quedes mirant la moda de la gent, els pentinats, els uniformes... Per exemple, una imatge icònica de TV3 dels inicis. Es va fundar el 83 i el 84 un delinqüent, José Moreno Cuenca, que li deien el Vaquilla, es va escapar de la presó de Lleida, va haver-hi una caça i captura per Barcelona
I un equip de TV3 estava just en el moment en el que la policia, això és a prop de la plaça Francesc Macià, el va detenir després d'una persecució, aquí estan els cotxes esbotzats, rodes desinflades, va haver-hi trets, i un equip de TV3 va rodar aquestes imatges que van donar... Són històriques, que van donar la volta, van vendre... En aquella època, 1984, no hi havia tantes càmeres autònomes d'aquestes que permetien la gravació sobre l'espatlla. Els NGs famosos, els que es deien els NGs, exacte, els Electronic News Gathering. Bueno, això era bastant nou. Quan tu ara vas a aquestes imatges no ens sobten perquè poc o molt de detencions en podem veure cada dia, però això en aquella època... Amb aquesta proximitat. Tot això era com molt infreqüent. No? Doncs bé, tu, evidentment, ara, amb un sol clic d'ordinador, als arxius de TV3 trobes això. I, bueno, i la tria d'imatges històriques, per exemple, també parlant de TV3, recordaré tota la vida, el dia de Nadal de l'any 91, al vespre, de cop i volta diuen, ara sortirà Mikhail Gorbachev i farà un discurs i dirà que s'ha acabat la Unió Soviètica. Bueno, els torrons i les neules... A veure, tots els... Ens vam quedar tots estranyadíssims. I sí, sí, TV3 connecta amb el Kremlin i surt Mikhail Gorbachev i diu això. Amb la formació de la comunitat de països independents, deixo les meves funcions com president de la URSS. Aquesta hora... O sigui, tu imagina't, no? Tota la vida veient el bloc, el món dividit en dos blocs, no? I aquest bloc encapçalat per la Unió Soviètica com a superpotència havia donat raó de ser a l'OTAN. És a dir, la dialèctica política de tota una generació, o de més d'una generació, i de cop i volta a través d'un discurs que estàs veient en aquell moment en directe per televisió, i per si no t'ho has acabat de creure, acaba el discurs, punxen el màstil del Kremlin, i és d'aquelles coses que... I arrien la bandera soviètica, la bandera vermella amb la falç i el martell, i al cap d'un moment els mateixos funcionaris van hissar la bandera russa. Bueno, històric. Vam veure el canvi del en món... En directe. En els nostres ulls, sí, en directe per televisió. Com tantes altres coses que tindrem oportunitat de veure i d'anar comentant en aquesta taula. Antoni Bassas, moltíssimes gràcies. I et prenem la paraula, parlarem també avui, com dèiem abans en començar, d'estafes, perquè... No només es produeixen estafes amb aquests correus electrònics que ara comentava l'Antoni Bassas que et poden arribar i que et poden demanar de la factura de la llum 900 euros, també volem parlar de les estafes que duen a terme falsos revisors dels gas. Els Mossos d'Esquadra han desarticulat aquests dies, justament, una xarxa molt sofisticada que simulava ser una empresa subcontractada per part de Gas Natural. La xarxa actuava sense cap tipus d'escrúpol, fins i tot en persones, com dèiem, amb problemes de memòria, amb problemes d'Alzheimer. El matrimoni d'aquestes imatges que ara veureu els van arribar a estafar, atenció, 41.000 euros. Ara ja li queda la revisió feta per 5 anys. Però si fa poc que van vindre. Posem a ell, va vindre. Fem una altra revisió. Ara sí que li queda feta la revisió, però no es va acordar. L'altra vegada no tenia diners al banc, abans que vindria primer de mes a curar-ho. Vostè va dir, si jo no m'hi nego a fer-ho, és que no tinc diners. I vaig dir, bueno, quan venia de mes vindré. Van quedar d'aquesta manera. Van quedar d'aquesta manera. Va dir, si jo li voldria pagar, si estava la seva dona davant, ja va dir, no, no, si jo... I vaig dir, si puc li faré una rebaixa. Eren 330 i li he baixat a 294. Cony, li he baixat 36 euros. A sobre es queixa, que m'he preocupat perquè li vagin a la revisió i no li cobrin tant. Home, clar. Sí, ha de firmar, home, si la seva dona se'n recorda com... Ell que van quedar que vindria primer de mes? Sí, home, ja li estic dient, ell no se'n recorda, però jo sí que li vaig dir. Home, a sobre que ens portem bé amb vostès, que vaig tenir... He tingut que fer ja tres viatges, quin altre? Colla, que culpa tinc? Sí, sí, ara, ja està. Home, Jordi, això van quedar d'aquesta manera, no sigui d'aquest... No digui que no, perquè aquí falta un altre. Home, jo em porto bé amb vostè, jo li penso donar la paperassa, però vostè m'ha de pagar, perquè si no tinc que ficar jo a través de la meva butxaca. Això, d'això que és ara, però jo fa molts anys que tinc el votant i mai m'he trobat aquest collon. No li havia fet cap paper, i ara es fan els papers.
és el que no hi havia papers seus. Ja m'ho va explicar un company meu. Dic, és que a aquest senyor no li havien fet paper mai. Sí que tenia paper, el que m'ha portat. Déu-n'hi-do, quin mal fa escoltar aquesta fatxanderia per part de l'estafador. Escolti, però si jo li estic fent encara aquest descompte. Bé, què hem de tenir en compte per no ser estafats? Avui en parlarem amb l'intendent i portaveu dels Mossos d'Esquadra, en Xavier Porcuna, i també serà amb nosaltres el director general del Gremi d'Instal·ladors de Barcelona, el senyor Daniel Carrasco. Si vosaltres heu estat víctimes o heu estat o creieu que heu pogut patir un intent d'estafa com aquesta que ara estàvem comentant, ens podeu trucar avui al 902-01-03 i després us explicarem què hem de tenir en compte per no ser estafats. Però ara, quan passen ja 10 minuts de les 5 de la tarda i, com us dèiem, volem entrar en la taula d'actualitat. Queden ja poques hores per l'inici de la campanya electoral i l'enquesta del CIS, la més completa de totes, confirma el sorpasso de Podem al PSOE, de manera que Pablo Iglesias superaria en vots, però atenció, també en escons a Pedro Sánchez. De seguida us en detallarem les dades, com també comentarem les conseqüències del no de la CUP als pressupostos i també la qüestió de confiança de Carles Puigdemont. Ho farem i ho comentarem amb Antonio Franco, Montserrat Nebrera, Sergi Picazo, Carles Porta i Pere Mas. Bona tarda a tots i a totes. Bona tarda a tothom. Comencem per aquesta enquesta del CIS, que ha confirmat avui una percepció que d'altres sondejos amb mostres molt menors ja apuntaven els darrers dies, i és que sí, hi haurà sorpasso de Podem que guanyaria el PSOE en vots, com dèiem, i també en escons. La notícia ha agitat les hores prèvies, lògicament, a l'inici de la campanya electoral. Repassem exactament què diu aquesta enquesta del CIS. Aquí ho teniu, veiem els resultats del BINDE i també el que diu l'enquesta, per exemple, que el Partit Popular baixa lleugerament, de 123 escons passaria a 118-121, que Units Podem pujaria, que seria la segona força, passaria d'aquests 71 escons, juntament amb Izquierda Unida, en tindria 88-92, per tant, hi hauria un augment important d'escons aquí, i també guanyarien vots, com dèiem. El PSOE baixaria a tercera posició, passaria dels 90 escons actuals als 78-80, Ciutadans es mantindria, per bé que amb una certa tendència a la baixa, passaria de 40 a 38-39, Esquerra es manté, de 9 podria baixar 8-9, i Convergència baixaria, en té 8, i podria obtenir-ne entre 6 i 7. Què passaria en el cas de Catalunya? Doncs que en Comú Podem milloraria els seus resultats, de 12 escons passaria a 14-15, Esquerra es mantindria, aquests 9-8-9 escons, el PSC es mantindria amb els 8, que Convergència baixaria, dels 8 podria baixar a 6 o 7, Ciutadans es mantindria amb 5 escons i el Partit Popular podria pujar de 4, que en té ara, podria passar a 4 o bé 5. Bé, són les dades que hem conegut avui, poques hores abans que comenci aquesta campanya electoral. Ja hi havia algunes enquestes que apuntaven aquesta tendència, sembla que es confirmaria, perquè no només aquest sorpasso seria amb vots, sinó també amb escons, i amb uns quants escons, a més a més. Quina valoració us mereix? Doncs jo diria que és confirmatòria. Primer de tot, valor indicatiu, valor relatiu. És una foto del moment. Sabem que a les darreres eleccions vam tenir un moviment de gairebé el 18-20% de les decisions de vot que es van prendre l'última setmana, ja dintre de la campanya, vull dir que sobretot valor indicatiu. Ara bé, des d'aquesta òptica indicativa, sí que hi ha unes primeres conseqüències que són molt nítides. Primer és que aquesta petita reculada que hi ha en escons previsibles del PP i de Ciutadans, els allunya de la possibilitat que plegats puguin fer un pacte, del que podríem dir el pacte de la dreta. Això per una banda. Segons, el sorpasso, que sembla que cada vegada més confirmat de la gent de Podemos respecte al PSOE, i sobretot ja la quantificació d'aquesta distància ja en escons, a més d'en vots, significa que tot el que podíem anomenar com primera hipòtesi de treball d'un pacte d'esquerres tindria com primer protagonista el senyor Iglesias o a Podem. Tercer, que si apleguem a això el tema que la diferència que hi ha entre Podem i el PSOE respecte a Catalunya és molt clara, perquè Podem està
obert a la possibilitat d'una consulta, o ja després tindrem que veure de quin color o de quines característiques, però està oberta al tema del replantejament de la política territorial. Tenint en compte que, a més, tenen, respecte a aquest tema, la possibilitat de que partits com els nacionalistes d'Euskadi, els nacionalistes catalans, es puguin arreplegar això, significa que hi ha potencialment una certa massa crítica alternativa a la continuïtat del senyor Rajoy i del PP, que ja comença a ser significativa a efectes de que es pugui fer càlculs. Hi ha moltes coses més, però jo diria que això és essencial. Montserrat. Jo, tenint en compte que comparteixo la prudència de l'Antonio en el sentit de que, bueno, és una enquesta sobre un moment determinat, que hi ha molta volatilitat del vot i que, a més, hi ha un terç en aquesta enquesta que no s'ha definit encara, que diu que encara s'ho ha de pensar, que un terç de població és molta, no? I, per tant, que pot canviar o capgirar aquestes dades. Però la que sí que m'agradaria tenir en compte és com funciona la llei ONT, que és la variant electoral de la nostra llei electoral. La variant que tenim que intenta assegurar que quants més vots tens, més fàcil sigui tenir un escó més, no? Bé, doncs aleshores això juga, de manera que el PP sembla que baixa, però té més vots. En quant a votants, en tindria més, però malgrat això, baixa. Que la suma d'Izquierda Unida i Podemos dona molt més del que donarien per separat, i per tant, que això té un efecte diabòlic respecte del PSOE. És veritat que els passen en vots, però clar, és que els vots d'Izquierda Unida per separat i Podemos per separat no donaria el conjunt d'escons que té el PSOE. Per tant, que en aquest cas se li gira aquesta, diguem, diabòlica dinàmica de la llei ONT. I en suma, que efectivament sembla cada vegada més factible que hi hagi un pacte d'esquerres i no un pacte de dretes que incorpori alguna dada d'esperança de com resoldre el problema català. No dic que el resolgui, però com a mínim una certa dada que pogués albirar alguna porta de sortida d'algun lloc. No ho sé. Jo crec que les últimes enquestes confirmen una tendència, que és que el bipartidisme està moribund i, per tant, neix una nova etapa, que ja va néixer el 20D i que no va acabar de consolidar-se, però que ara serà definitivament, claríssimament, el 26J, que és l'etapa dels pactes. Això, sense pactes entre partits, no hi haurà qui ho governi. No? Per tant, potser tampoc. I potser tampoc. Però el que vol la gent saber moltes vegades és qui suma i quins pactes sumen i quins pactes no sumen. O sigui, les divisions individuals ara ja no funcionen tant. És a dir, el que cal saber és quines sumes donarien majoria absoluta. Amb aquesta enquesta, ara mateix, la suma Podem-PSOE seria majoria absoluta, més o menys, 170 escons entre tots dos. No suma, en canvi, el Partit Popular amb Ciutadans, que quedarien 160 aproximadament, i tal, depèn de la forquilla. I sí sumaria l'opció de gran coalició PSOE-PP, o el PP liderant, millor dit, i el PSOE donant suport des de fora. Per tant, al final, la gent jo crec que ha de també pensar, o ja està començant a pensar les eleccions en funció dels pactes possibles i de qui sumaria i qui no. I és evident que hi ha dues possibilitats grans. Una és un pacte de govern d'esquerres, amb totes les dificultats i tots els problemes que hi puguin haver, entre Podem i Partit Socialista, i una solució que passa per PP governant, amb el suport des de fora o des de dins, de Ciutadans i PSOE. Jo crec que són aquestes les dues fórmules del futur d'Espanya, el 26J. Carles. Parell de reflexions, m'agradaria posar els deures, els que teniu possibilitats de fer-ho, que és comparar aquestes enquestes prèvies a les prèvies d'abans de les anteriors eleccions. A veure, el sí tendeix a clavar-la bastant, tendeix a clavar-la bastant, tendeix. Bueno, doncs sí, llavors, però també perquè té una mostra molt més gran, és el que fa més enquestes i més... Clavar-la vol dir que aquestes encertar. Enquestes són el que després es va produir no, les eleccions. No exacte, no exacte però crea una tendència... Són els que s'hi acostumen a costar. Que si parla d'un sorpasso amb aquest nivell d'escons, pot ser que hi hagi una... Són unes enquestes que es fan una mostra molt gran de població. D'altres són 800 trucades telefòniques a nivell de tot Espanya, i aleshores la mostra no és tan representativa com aquesta. No et puc dir la xifra exacta. Era una qüestió de fiabilitat. No? Sí. Perquè, com deien ells, estem parlant de tendències, sí, sí. Estem en un moment molt volàtil, damunt falta molta gent que s'acaba de decidir, però si aquest retrat fet just abans de que comencés la campanya electoral anterior va quadrar una mica, també podríem creure que ara també pugui quadrar una mica. Aquesta és una primera reflexió. L'altra és que crec que som una societat que, en general, votem en negatiu.
No votem en positiu, no votem a qui construeix, votem a qui frena, destrueix, perquè, fixa't, qui més ha fet o va intentar fer per la governabilitat a Espanya, que va ser el Pedro Sánchez, és qui rep l'hòstia més forta. Probablement perquè es va equivocar, ho va fer malament, o és igual, o perquè no ha acabat de quallar. Però, en canvi, és qui més desgast té. El Rajoy, que menys ha fet, parlo del període electoral aquest, escolta, es manté, perd una miqueta, però es manté. A Catalunya... I no perd ni un vot. Catalunya, exacte. Aquí, Catalunya sí que es pot, o en Comú, en fi, no sé, hauríem de posar un mapa per seguir-los, perquè és curiós. També és qui més guanya, i cada vegada més. Dius, per què es produeix això? Doncs no ho sé, i en canvi qui més perd és Convergència. És que és interessant. Per què potser Catalunya sí que es pot i Podem o Unidos Podemos tira endavant? Jo crec que perquè són els que estan transmetent més il·lusió. Crec que més que no pas la solució catalana, que penso que el conjunt dels votants els hi cau una mica lluny, crec que és aquesta gent, amb el pacte entre el Garzón i l'Iglesias i companyia, han transmès il·lusió, alguna cosa nova. Aquestos es mouen, surten a la tele més contents. I això penso que és el que transmet aquestes ganes, a més de canvi, també. Crec que el PSOE ha perdut una oportunitat històrica tremenda de tornar-se a reinventar com a canvi. I, en canvi, no es mou de premisses que estan molt vistes. I la gent crec que vota per càstig. És a dir, tots aquests que ja ho heu fet no en volem saber res. I els que no ho han fet, a la millor els hi donem una oportunitat. A veure què passarà, no ho sé. Jo estic d'acord amb algunes coses que dius. La lectura catalana potser la fem una mica més endavant, però a mi em fascina d'aquests resultats, com sempre, amb la precaució que és una enquesta i tot això, fins a cert punt, similitud amb el retrat final del 20D, del resultat del 20D, amb la inversió dels dos partits d'esquerres, diguem-ne. Perquè, com més semblant sigui la fotografia, més la sensació que serà complicat tornar a establir una mena de pactes, tot i que aquesta vegada la diferència és que ja no es poden tornar a repetir les eleccions. Vaja, si repetissin, potser sí que la gent ja per fi sortiria al carrer, diguéssim, a demanar explicacions. Aleshores, em crida l'atenció que es repeteix... Bé, no em crida l'atenció, es repeteix el missatge del 20D. El missatge del 20D que no es va aconseguir fer operatiu era gira a l'esquerra, i regeneració, perquè dins del pacte de regeneració hi pots incloure Ciutadans. Ciutadans ven aquest discurs de la regeneració. Podem discutir si són un tapat del PP, a l'hora de negociar no ho va semblar pas, però en tot cas és aquesta l'electoria. Llavors, el missatge que llançarà la ciutadania, sempre si es confirmen aquests resultats, és girin a l'esquerra, a més premia una iniciativa fins a cert punt lògica, que per algun motiu, algun dia, que s'haurà d'explicar algun dia, no es va produir abans, que és l'aliança entre Podem i Esquerra Unida. Esquerra Unida llançava un milió de vots pràcticament a les escombraries pel tema de la llei electoral i la distribució a nivell de tot l'Estat. Per tant, aquesta aliança, a part que dona la sensació que l'Esquerra va unida, és més justa des del punt de vista del repartiment d'escons. I finalment aquí hi ha un factor desequilibrant, que és, ara hem explicat als espectadors, i així anirà passant els propers dies, que Esquerra Unida i Podem té possibilitats a cada segon, clarament. I potser sempre la idea guanyadora és una idea que atrau. Pot fer que algun votant del PSOE pensi, ostres, per què no li foto una empanteta més a aquests i que s'acostin més als 100 diputats? Cosa que dibuixaria un escenari encara molt més graciós. I cosa que ens conduiria una pregunta final, que és, per quin motiu, algun dia ens explicarà, el PSOE va decidir que no volia negociar amb Podem i va entrar a negociar amb Ciutadans? Que jo crec que és la gran pregunta de les altres eleccions. Tot i agraint-li al PSOE que prengués la iniciativa. Que prengués la iniciativa, no fotés com el Rajoy, que estava esperant que el rei convoqués eleccions i que algú li solucionés tot tornant a remenar les boles del cubilet, diguéssim. És la gran pregunta d'avui, però també jo diria que és la clau d'aquests resultats d'avui, perquè aquí hi ha dos tipus d'interpretacions possibles. Una, que la gent al final està triant cada vegada més per als que tenen, entre cometes, idees clares. És veritat que el Sánchez i Ciutadans van intentar fer l'intenta del PSOE i del Partit Taronja, però estava molt clar que era una qüestió del Sánchez i no del PSOE, que el PSOE estava completament trencat per dintre i que en realitat no volia cap pes important a la política governamental de Podem, i això, clar, això va ser tan explícit i tan perceptible per la gent que jo crec que forma part que indecisos entre aquestes dues formacions diguin, escolta, Podem, perquè el PSOE no sap exactament el que vol. Jo diria que hi ha, en qualsevol cas, una altra notícia més afegida a les que hem dit aquí entre tots, que jo crec que ha sortit
un mosaic bastant complet, que és el tema de que si els resultats van per aquí, això sí que confirma una gran notícia que ja es podria dir com definitiva amb la mirada que això sigui veritat, no? Que és la mort política d'en Rajoy. Ah. No, però... Bueno, l'han matat moltes vegades, aquest senyor. No, un moment. L'han matat mil vegades, perquè això dels gats ja sabem com funciona, sí, sí. Però aquesta vegada és que no li queda cap petit racó per amagar-se i veure de com... Parlem el 10 d'agost. Deixa'm raonar una cosa. Sí, sí. No? Ah, sí, no. No, vull dir, la possibilitat de que el PP, i això el Sergi ho ha remarcat molt bé, sí. tingui alguna opció, ja no sembla dependre de Ciutadans, sinó sembla dependre del PSOE. PSOE, si no, no suma. No, per això, amb Ciutadans no suma, amb el PSOE sí. I el PSOE sí que ja, ara, abans de començar també la campanya, torna a insistir que el cap del Rajoy forma part de les coses que no acceptaria. Això significa, possiblement, també una lectura de les indecisions o la manca de claretat del PSOE, perquè indirectament, de forma passiva, està dient que no ens tindrem que portar un ensurt si al final fa un pacte amb el PP, però sense Rajoy. Però ja dic que sense Rajoy. Rajoy queda fora de totes les... Sí, sí. Vull dir, Rajoy en realitat ja estava molt condemnat a que o el PP tenia majoria absoluta, o PP i Ciutadans tenien plegats sols ja majoria absoluta, o també ja a la seva mort política. Jo crec que això també ja val la pena remarcar que ja va ser bastant així a les eleccions passades i ja vam veure l'espectacle de que no va gosar ni tan sols intentar fer una proposta de govern al rei, de dir jo ho puc intentar, però jo diria que aquesta reconfirmació d'això sí que indica una cosa que, sense cap dubte, canvia la història, perquè jo diria que aquest país serà diferent sense Rajoy, encara que el Partit Popular tingui alguna quota de poder. No? Sergi Montserrat. Una de les raons que explica també el quadre del marc de l'Estat espanyol és el que ha passat, el que passaria a Catalunya, segons aquesta enquesta. Llavors, crec que és important destacar que a Catalunya el PSC, Ciutadans i PP obtenen uns resultats molt minsos, per dir-ho d'una manera educada. El PSC es quedaria amb 8 escons, que encara salvaria una mica els mobles, però Ciutadans i PP són els últims a Catalunya. O sigui, el PP, que és el partit majoritari que guanya les eleccions a Espanya, queda últim, o quedaria últim, a Catalunya. Això es diu ràpid, però bueno, no és menor. I, en canvi, sí que veiem que puja molt en Comú Podem, no? Que és la part catalana d'Units Podem. No? I el que sí que em resulta més significatiu de tot plegat és el resultat de Convergència. Convergència està molt preocupada per aquestes eleccions del 26J. Recordem que el 20D, Convergència va quedar quarta a Catalunya i cinquena a la província de Barcelona. Per tant, no vol repetir aquests resultats. Convergència Democràtica és el partit més important, o ha estat el partit més important dels últims 30 anys de democràcia a Catalunya. Ha governat ajuntaments, ha governat la Generalitat. No és normal que quedi... Sí, també, Sí, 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 però que jo diria que si hi ha un partit important a nivell català és Convergència i Unió, el que era Convergència i Unió. No és normal que quedi quarta o cinquena a la província de Barcelona. Per tant, jo veig una certa preocupació. Jo d'aquí també infereixo, després segur que en parlarem, tot el que està passant també a Catalunya a nivell polític, les relacions amb la CUP, no el full de ruta... No es contempla en aquest resultat de l'enquesta, és a dir, aquesta enquesta és prèvia a tot el que ha passat la darrera setmana, entenc, per tant... La preocupació, jo deia que entenc, sí, la preocupació de la CUP, de Convergència, sí, i tal, ja ve de fa mesos, i ells volen recuperar votant per unes eleccions perquè no poden repetir els resultats que van obtenir el 20D. No pot ser que el partit que governa Catalunya després acabi quart o cinquè en unes eleccions, a Catalunya també, com són les eleccions espanyoles. Per tant, jo aquí veig, entenc els moviments de Quico Homs aquests últims dies criticant més durament a la CUP, el moviment de Carles Puigdemont també presentant aquesta qüestió de confiança, en el sentit d'intentar recuperar una mica l'alè. Necessiten recuperar... Clar, per l'esquerra ho tenen més complicat, perquè Esquerra Republicana està més o menys mantenint o pujant, en Comú Podem també, el PSC tampoc perd massa, llavors entenc que el gir pot ser cap a recuperar les velles idees de Convergència i Unió. O la part de votant més conservador, que no se te'n pot anar, i per
qui entenc les crítiques tan dures a la CUP. De tota manera, sembla que són coses diferents. S'han repetit les eleccions. Tu no veus relacions? Jo veig que cada cosa passa en un context, i el context electoral marca molt la política. Crec que són coses diferents, i a més, per recuperar aquest votant d'Unió, el Quicom només pot fer una cosa, anar-se a fer una foto en una habitació del Palas. Segur que hi ha coses que es poden fer del votant més conservador per no perdre votant conservador. Em sembla que Convergència no troba, una mica igual que el PSOE, no troba quin paper ha de fer en aquesta vida, perquè és una cosa complicada. A nivell espanyol, exacte, a nivell espanyol. És complicat, perquè què fas? La preocupació hi és, però què fas? De totes maneres, res, una pinça de deta. Quan sigui el 26, el 27J, començaran a sortir tots els analistes més aviat de l'òrbita unionista, que si el procés s'atura, que si guanya Podem, en Comú Podem, que això demostra, com va passar l'altra vegada, ja sortirà tothom en tromba. Hem de recordar que les eleccions al Parlament espanyol, a Catalunya, sempre les ha guanyat el PSOE, menys una vegada que les va guanyar el Duran Lleida, de l'enfonsada que va portar el PSOE. Vull dir que, essencialment, sempre les guanya un partit no sobiranista / no independentista. Després, els resultats que apunten aquí, i els que van sortir l'últim cop al 20-E, pinten que pràcticament guanyen els independentistes i que o empaten amb els que estan a fora del dret a decidir i que els unionistes queden en una tercera posició tots junts. Per tant, aquesta és una de les lectures a fer. Evidentment, Convergència, per l'enclar, pinta que es fotrà una castanya bastant notable. El candidat també alguna cosa hi deu tenir a veure. Jo crec que el candidat a l'elecció del 20-E ja va ser una mica agafat pels pèls i a l'últim moment, tot el respecte pel senyor Quico Gomes, però no és percebut per la gent que ha de votar el senyor Quico Gomes com el millor candidat possible. Potser s'ha intentat compensar enviant al Senat el Miquel Calçada per donar una mica més de visibilitat a la candidatura, tot i que jo tampoc el veig gaire, no l'estan fent aparèixer, no estan jugant prou al tronfo. Però vaja, que la preocupació és evident. Però que per molt que guanyin Comú Podem per 15 diputats, sortirà un resultat on hi haurà un partit guanyador a favor del dret a decidir sobre el paper, que això també és un altre tema de discussió, i una suma de diputats independentistes brutal, com mai hi ha hagut a Madrid. Per molt que després... Amb unes eleccions que el marc referencial és Espanya. I tant, Montserrat, que havies demanat la paraula després del Sergi. Ara deixem que t'expliqui. Ara li toca la mort. Per un segon. Lo de Podem aquí no és ambigu. Podem a Espanya, sí, però el d'aquí no. Estàs dient una cosa que no és una veritat. Aquí també és ambigu. Jo vull dir que... Aquí també és ambigu. Diré una maldat. No, diré una maldat. No és ambigu. No és ambigu, però, amb perdó, ja vam veure... No és ambigu, no és ambigu. No discuteixo que el senyor Xavier Domènech... Del referèndum, del dret a decidir... Jo no discuteixo que el senyor Xavier Domènech... Escolta'm, jo no discuteixo que el senyor Xavier Domènech, que és una bellíssima persona, i no ho dic amb sarcasme, quan diu que hi haurà referèndum, ell compta que hi serà, i que els seus 12, 13, 14, 15 diputats aniran a aquesta línia, perquè, a més, no són estrictament de Podem, sinó que són de la suma aquesta de les confluències. Però també dic que molta gent que vota, convençut que votant aquests hi hauria la possibilitat aquesta al referèndum, se'ls hauria de recordar què va passar només amb una cosa com és la Constitució del grup propi. Recordem-ho, havien de tenir un grup propi. I jo li vaig dir al Domènech, home, si no heu sigut capaços d'aconseguir un grup propi, com voleu aconseguir un referèndum? Em va mirar una mica mala cara. Però aquesta és la realitat, també. Des de llavors deu girar la boca. No, home, tampoc és això, però... Però que les coses com són, quan he dit això sobre el paper, em referia a això. No em referia que enganyin o... És que no s'ha d'enganyar. No ho vull suggerir en cap moment, eh? L'única realitat que queda claríssima és que el partit que té més vots a Espanya és el que té menys vots a Catalunya. Això sí que queda clar, no? I aquesta, independència de si són generals o no, això és una constant, que hi ha una anomalia, i que aquesta anomalia algú alguna vegada en algun lloc ho haurà d'intentar resoldre. Si és veritat que es creu la idea a Espanya. Però Rajoy no està mort, això és una evidència, no solament pel fet del que ha passat fins ara i què passarà i demés. Primer, per l'estructura del partit. I en segon lloc, perquè qui li han de dir un partit que perd vots i un altre partit que perd vots, és a dir, els dos partits que l'haurien de donar d'alguna manera a la comba, el partit que potser guanya encara que sigui Déu. Un tipus que està amortitzat, i jo penso que des del punt de vista polític probablement no ha fet res, doncs no ha fet res i li ha sortit bé. Escolta, cadascú juga les seves cartes, diu, no jugo res, i resulta que guanyo, quin és el problema? Bueno, que tens 120 diputats i que no pots formar govern. No, que tens 120 diputats i que puges. Com que no pots fer govern? Espera't un moment. Puja, té més vots. Té més vots, però menys escons. Menys escons per la dinàmica parlamentària i electoral. Aquí, segons quan convé, l'important és una cosa o l'altra. Dic des del punt de vista de la confiança. Tu has de comptar al final quanta gent et vota. Des del punt de vista de la confiança... Et vota més gent. Els altres els hi voten molta gent. Des del punt de vista de la confiança estem davant d'unes eleccions que són generals, però que també en cert sentit de la paraula
hi ha un cert esperit, és també un test sobre el que ha fet el Partit Popular i el que ha fet el senyor Rajoy respecte a l'economia, Catalunya... I si ho consideres com un referèndum sobre això... No perd. No, per absolutament, perquè gairebé tota la... O sigui, fora del Partit Popular, tota la resta dels partits estan d'acord. Però què han de dir la resta, si la resta perden? Què ha de dir el PSOE? Diu, senyor Rajoy, vostè perd, i vostè dio cientos de miles. Jo crec que en democràcia el dels escons i el dels vots és molt important. Els vots són importantíssims, al final és el vot de cada persona. No tots els que no voten al PSOE són enemics... per dir d'alguna manera, conceptuals del PSOE. Hi ha molta gent que s'estima més votar Izquierda Unida o tot això. Respecte al tema del PP, hi ha un cert consens no escrit, però perceptible perfectament aquí a l'Estat des de fa ja uns quants anys, que tot fora del PP. Tot fora del PP. Això existeix. Això la tira de vegades un sentit absolut solitari respecte del PP. Però ho ha pogut defensar perquè tenia al final una majoria per fer majoria al Congrés. Qualsevol partit que no tingués una majoria absoluta se li podria dir el mateix. Totes les restes estan en contra. No seria exacte llavors. Ah, no seria exacte. Tu creus que tot el que no vota el PP està en contra del PP? Tu creus que això és veritat? No, jo diria que pràcticament tot l'arc parlamentari i una bona part de l'opinió pública espanyola desitja la substitució del PP i de Rajoy. Si tu mires la valoració de tots els líders, el pitjor valorat és el senyor. Bé, de tota manera, parlant de certeses, ara que parlava la Montse de certeses, és que es repeteixen unes eleccions perquè hi va haver un resultat que va obligar a fer números als diferents partits polítics. Doncs em sembla que s'haurà de tornar a agafar la calculadora i fer números encara molt més cruels, perquè fixa't tu que el PSOE i el senyor Pedro Sánchez, que en un moment donat agafa del braç Albert Rivera i a Ciutadans, ara un resultat, segons l'enquesta del CIS, que això pot variar, òbviament, li poden fer triar entre el PP o un referèndum, que és el que ell mai va voler triar. Justament ell es va ja alinear al costat d'Albert Rivera, que de moment es manté però amb una posició difícil a l'hora de poder... I no definitiva. No sé fins a quin punt el fet d'en el seu moment dir que s'havia d'eliminar el concert basc, tot això li va eliminar un potencial de vot a tota la zona d'Euskadi i de Navarra. Bé, deixeu-me recordar que aquesta nit hi ha programa especial d'inici de campanya a les 10:40, TV3, presentat per Lídia Heredia, Ramon Pellicer, Carles Prats i Xavi Coral, amb grafismes, com esteu veient, absolutament espectaculars, taules d'anàlisi i també tot el que s'expliqui a les xarxes socials, que s'anirà veient també a través de la pantalla. Això serà, com dèiem, a les 10:40. Farem una petita pausa, recordant també que parlarem del que està passant a Catalunya, perquè al marge de la campanya electoral espanyola a Catalunya encara estem bastant, per no dir molt, sacsejats per aquest no de la CUP, els pressupostos i la maniobra també del president Puigdemont, que se sotmet a una qüestió de confiança la pròxima tardor. Aquesta mala maror entre Junts pel Sí i la CUP s'ha traslladat aquest matí a la sessió de control del govern, on la diputada Mireia Boya mirava de tancar ferides, però Puigdemont no s'hi ha posat bé. Refem els ponts si s'han trencat i fem-ho des d'avui mateix. Els ponts trencats que s'han de refer, però jo li voldria recordar que els millors ponts són aquells que no es dinamiten. Són aquells que no es dinamiten. Puigdemont també ha estat entrevistat aquest matí per Mònica Terribas. Fem una petita pausa i de seguida escoltem el que ha explicat el president de la Generalitat a la Mònica. Fins ara. Quarts de sis. Diu Carles Puigdemont, si hagués sabut que la CUP mutaria, no hagués acceptat ser president. Que l'acord havia de mutar, o m'haguessin advertit a l'inici, bé, aquí tens un acord, però en pot ser un altre, home, jo, francament, jo no m'hi hauria ficat. Ho dic així de clar. Vaja, no crec ni que el president Mas m'ho proposés i acceptés arrencar la legislatura amb unes bases tan volàtils i tan febles. Ningú. Per tant,
Així les coses, en aquest moment, en quin punt està el procés? Està encallat a l'espera també dels resultats del 26J? Com poden aquests resultats del 26J condicionar el que queda de mesos fins a aquesta moció de confiança que es produeix el mes de setembre? Els ponts entre Junts pel Sí i la CUP creieu que es refaran en aquest temps, en aquest període estiuenc? Jo seré optimista. Vols? Som-hi. Jo crec que la jugada Puigdemont és una jugada win-win, guanya i guanyar, perquè a ell li permet amagar, camuflar una derrota pressupostària que no era bona per ningú, i per tant, i menys pel president o per Junqueras, i passar a una nova fase. I a la CUP, tot i que pugui semblar contrari en un primer moment, que sembli, oh, màxima pressió a la CUP, jo crec que no, li permet oxigen per resituar-se, pensar-se i redefinir-se. I això ho he xerrat amb alguns diputats de la CUP i tots creuen que fins i tot els han fet un petit favor dintre de les circumstàncies tan complicades que hi havia. Perquè, parèntesi, tampoc seria tan complicat que la CUP votés a favor de la moció de confiança si, de fet, ja van votar a favor de la investidura. Ells diuen i defensen, ho hem sentit ara amb la Mireia Boya, que l'acord no s'ha trencat. Per tant, per què no? No és una cosa inversemblant que votin a favor de la moció de confiança a Puigdemont. I aquests mesos, fins al setembre, que és quan s'hauria de votar, poden donar un temps per redefinir i repensar el procés i pactar un full de ruta, que aquesta vegada no sigui un full de ruta de Junts pel Sí, Esquerra i Convergència, sinó que també sigui un full de ruta que inclogui els diputats de la CUP. Què ha de passar en aquests mesos perquè hi hagi un possible acord? Doncs jo crec que la clau passa per, un, repensar el pecat original de tot plegat, que és el resultat del 27 de setembre. El 27 de setembre, i ho ha dit moltes vegades el Tian Riba en aquesta taula i en articles, es va produir al final un empat. El 48% de vot a favor de l'independentisme no s'ha demostrat que no era suficient. Aquelles proclames de ja hem guanyat, hem desconnectat, això s'ha acabat, ja està, la independència està feta, al final hem vist que, no, no, que era una, és una miqueta més complicat i que depèn de la CUP i que la CUP no és un partit que, diguem-ne, normal amb els que puguis fer els que feies abans amb altres partits i que les coses són una mica més complicades. Llavors, la CUP planteja que si en aquest procés de redefinició hi ha la qüestió, i apareix la qüestió del referèndum unilateral d'independència, tornar a intentar fer un referèndum d'una manera legal, en què intentis que el no vagi a votar també, que no sigui similar al 9-N, sinó que sigui una cosa més potent, ells es plantegen donar suport a la moció de confiança i, per tant, continuar la legislatura. Això passaria per redefinir què és el procés, cap on vol anar i com ho volem fer. Que fins ara ja és veritat que hi havia un full de ruta aprovat per una majoria de catalans, però que s'ha demostrat que sense la CUP doncs no hi ha manera d'avançar, no? I d'aquí ve la qüestió de confiança. Però jo sóc optimista. Jo crec que aquests mesos, amb el focus mediàtic a més posat a les eleccions espanyoles, dona temps a Puigdemont, a Junqueras i a la CUP, i a les diferents sensibilitats de la CUP, a seure i pactar un altre full de ruta. Però veurem si ho aconsegueixen. Optimisme. Respecte de la pregunta que s'ha fet el president Puigdemont, que ve després o ve com a justificació del fet d'haver dit fins aquí hem arribat i plantejar-li la qüestió de confiança, em pregunto, vale, vostè diu, si jo hagués pensat que això seria així, no hagués estat president. Però vostè no estava obligat a pensar que això podria ser així? És a dir, que amb aquest tipus de partit polític, amb aquest tipus d'ideologia, era com a mínim previsible que alguna cosa d'aquesta mena es produís? Això, una. Dos. Bé, jo també dono quasi bé per sentat que aquests diputats de la CUP donaran suport al president en la qüestió de confiança i, per tant, continuarem estant en aquesta situació d'inestabilitat constant, de que no t'aprovo els pressupostos d'ara, els de 17 potser sí, i ara t'aprovo la qüestió de confiança i després et diré una altra cosa que no. Perquè forma part de la seva naturalesa. Aleshores, arribem al final. És veritat que potser podien estar pensant repensar-se durant tot aquest temps com es fa el procés. Però que quedi una cosa ben clara. El referèndum unilateral, independència, del que s'està parlant ara és jurídicament impossible, tècnicament impossible i, per tant, fàcticament impossible.
Per què? Perquè ja no es va fer quan es podia fer, perquè es va veure que des del punt de vista legal el tombarien com qualsevol altra cosa, és a dir, que jurídicament quedarien fals. Tècnicament, perquè complicaria la vida a persones que potser no estan pel procés, és a dir, hi ha persones que no estarien disposades a posar la cara per posar una urna contra una decisió legalment establerta, encara que no es considerés legítima, i per tant, perquè des del punt de vista fàctic anirien a votar solament les persones que estan a favor d'aquest referèndum. Per tant, si aquesta és l'alternativa en el procés, malament rai, la RUI no serà. I per tant, el que s'ha de pensar és com continuem el full de ruta amb un partit polític la qual naturalesa és necessàriament generar inestabilitat, perquè més enllà de la independència tenen un altre objectiu que Junts pel Sí, jo crec, i espero que no comparteixi, ni compartirà mai. Però només un apunt, Montse. La clau és la unilateralitat. Fer-ho unilateralment. Ja ho sé que és. Per això tots aquests problemes que tu... Fins i tot ho he escrit, eh? Sí, però que tu com a... Que coneixes aquestes coses de les lleis, però... Però cal una cosa... Cal trencar els plats. Clar. I, per tant, en algun moment s'haurà de trencar algun plat. Sí, sí, però el problema és qui el trenca. Puigdemont, no. Per això... Puigdemont, Carles Porta diu que no. Perquè Puigdemont no. Deixeu-me pecar d'ingenu, de totes maneres, però i si no cal una RUI, un referèndum unilateral d'independència? És que no ha de caldre, perquè com calgui, no serà. Tu imagina't que guanya Podemos i fa govern Podemos. Això és com el futbol, hem d'anar partit a partit. Per això et deia abans que jo no barrejaria ni Puigdemont, ni Convergència, ni Junts per Sí. El propi Junqueras ha quedat absolutament flipat d'aquesta situació amb la CUP. Absolutament flipat. És inconcebible. Clar, no preveien que això passés, per tant, no hi havia una maniobra pensant en eleccions espanyoles i tot això. Jo, de veritat, conec el Carles Puigdemont des de fa molts anys i només us dic una cosa, de veritat, molt senzilla. No és gens ambigu. És un tio claríssim. Escolteu els 15 minuts de discurs que va fer ahir, escolteu-lo d'avui, és claríssim, claríssim. Sempre he dit, i ho ha repetit una vegada i una altra i no se'n cansarà, podem jugar des de les tertúlies a buscar estratègies i roqueries d'aquestes, que el Puigdemont és molt clar. I sempre he dit, de llei a llei, hi ha un full de ruta molt clar. Puigdemont ni declararà la independència, ni declararà un referèndum que no estigui dintre de les lleis ja establertes, i per tant, ara no es pot fer perquè l'estat espanyol no vol, i l'estat català encara no pot. Per tant, no ho farà, i això, qui ho pensi estratègicament, s'equivoca absolutament. Ara pot passar que les eleccions espanyoles guanyi Podemos o guanyi de tal manera que pugui formar govern i es faci el referèndum. I això és el que ell ha dit aquest matí a Catalunya Ràdio. Clarament, això enriquiria el full de ruta. I és d'una obvietat enorme, l'enriquiria. Ell s'ha emprenyat molt amb la CUP, i ahir ho deia també. Ell els ha defensat fins a l'últim instant. Carles Puigdemont amb la CUP va pactar 1.000 coses a Girona. 1.000! I Carles Puigdemont és un pactista i té ganes de fer les coses sobre qüestions sòlides, sobre qüestions clares, sense ambigüitat, sobretot en un procés tan clar com aquest. Si els lligots de la CUP pensen que si estratègia, que si els ha anat bé, no, no els ha anat bé. Mira, al Puigdemont això li ha anat fatal, no això, tot el que porta. Mira, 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 mira els cabells, feu un dia la prova. Mireu-li els cabells del dia que pren possessió i mireu avui, sembla la Nebrera, ja. És un home que ho pateix, i ha patit moltíssim aquesta situació, perquè això, per començar, i és el més terrible, és nefast per la gent. Per la gent, no tenir pressupostos nous és terrible per la gent, i això és una cosa que no és terrible. Refer ponts, com ell diu claríssim. Escolta, es pot refer un pont si s'ha trencat o que sí, però si l'has dinamitat, jo crec que no hi ha ponts a refer. I a més, la qüestió de confiança, jo crec que Carles Puigdemont... Soc l'únic optimista en aquesta taula. No, t'asseguro que soc bastant més optimista que bon munt de gent. La qüestió de confiança és una cosa tan clara com dir, senyors, el meu full de ruta és tan clar que jo, i ahir ho va dir, si és que només cal mirar el que diu i què fa, com actua. Vull la independència. Vostès... Parlament de Catalunya, volen la independència, doncs votin. I ja va dir una cosa també, ho dic per aviso para navegantes, que no pense pactar res abans del debat. No pense pactar res. Per tant, luz i taquígrafos, parlem tots ben clar. Què volem aquí? Res d'ambigüetats. Qui vulgui votar el Carles Puigdemont com a president i anar cap a la independència, que el voti. I si perd, la llei diu plegue, cap a casa i eleccions. I s'ha acabat. Pere?
Bueno, jo vull ser optimista, Vinga, Sergi. Jo vull ser optimista. No, jo vull ser optimista. Jo potser sóc antic. Potser realment que sóc antic. Tu no ets antic. No, pel que diré ara. O sigui, justament ara que es parla de qüestió de confiança, el que ha passat amb la CUP, jo crec que el problema que té és que trenca la confiança. Si no és un problema que una cosa estigui signada en un paper i un contracte, és un problema que li donguis la mà a algú, el miris als ulls i diguis, farem això. I que llavors tinguis la sensació, fonamentada, que això que has dit que farem no es compleix. O sigui, la mateixa CUP admès que ha incomplert el pactat quan parla de mutació. Això és espectacular. Això jo crec que és d'un cinisme extraordinari. Ara em diuen, oh, pressing CUP, no sé què, el Twitter i tota aquesta conya. No, escolta'm, tu no pots parlar d'una mutació en contracte. Jo no puc anar ara al director de TV3 i dir-li, mira, la setmana que ve vindré a treballar la meitat d'hores perquè han mutat les meves condicions. I al de la botiga li pagaré la meitat del que val el quilo de peres perquè ha mutat el preu. Escolta'm, diguem les coses pel seu nom. Bàsicament l'he mutat jo. O sigui, no, o sigui, és una mutació unilateral. Aquí sí que hi ha hagut unilateral. No, però el problema d'això és que et genera una desconfiança molt gran. En política tot es pot arreglar, es poden seure en una taula, poden haver-hi negociacions amb llum i taquígrafs o més o menys secretes, però jo crec que trenca una confiança entre el grup parlamentari de Junts pel Sí i el grup de la CUP, que diu, individualment són bellíssimes persones, però col·lectivament, sigui pel mètode de decisió, sigui perquè un dia les coses es voten a nivell de territorials i l'altre dia venen els de procés constituent, sí, però sigui pel que sigui, no és de fiar. No hi pots comptar. Realment és, com tu dius, sí. És una qüestió de confiança. Bueno. És a dir, si jo m'assec a parlar amb qui de la CUP, amb l'Anna Gabriel, amb qui sigui, siguin o no siguin molt capaços i bones persones, si jo no puc pactar amb aquelles persones que tinc davant, no em serveix de res. Però, bueno, qui va votar la CUP? Aquí, un segon. Qui va votar la CUP? Volia l'etiqueta negra d'allò de certificació indepe total. I al final el discurs és que són uns pressupostos de dretes, és que... El Mas ja no hi és. El Puigdemont és ni independentista. El Junqueras se suposa que li ha donat un accent social. I li tombes els pressupostos. I ara estem amb els pressupostos del Mas. És que això és el món del revés. Antonio, encara no t'havíem escoltat amb aquest tema. O sigui, vosaltres no s'entén. Jo crec que tots els analistes i gairebé tots els polítics s'estan fent un altre pas solitari, que és de dir, la CUP és diferent, i després, a continuació, intenten fer raonaments com si la CUP no fos diferent. A veure, no li diguem CUPs, digueu-li partit antipons. Antipons. Perquè vull dir, perquè la CUP no creu en els ponts, no creu en els pactes, no se sent obligada a res respecte a res. Fa el que li convé en qualsevol moment en funció dels seus objectius. I jo ara faré un pronòstic, ara que tothom s'equivoca amb la CUP. Vitorio Safranco. No tindrem cap problema, no tindrem com país, i no tindrà el senyor Puigdemont cap problema quan passi per una moció de confiança, perquè la CUP diria que sí. Sí, estic d'acord. Perquè és absolutament segur que li convendrà més continuar en una situació globalment feble, on ella té protagonisme, on ella pot anar llançant els seus missatges respecte a totes les qüestions socials, econòmiques, de tot tipus, i llavors seria una bestiesa per elles trencar, que acabés tot, noves eleccions i que sortís. Aquest és el primer punt. La CUP no trencarà aquest govern. Segona qüestió, el procés. El procés està encallat. Jo escoltava aquest matí que algú deia no, el procés surt enfortit. No surt enfortit, però tampoc surt massa tocat. No surt de cap manera, perquè en realitat el procés sí que està en mutació. En mutació real, reconeguda per el president i una mica per tots els observadors que estan una mica a prop. El procés es mou, i es mou, encara que a gent com tu no li agradi, es mou una mica cap enrere. El procés porta ja 2 mesos que està donant petites passes cap al costat i cap al darrere. Té un desgast perquè mos han marcat tanta pressa. Aquesta pressa no és bona per a res. La pressa està suïcida. Fa 300 anys que esperem i volem arreglar tot amb 3. Però parlem de la realitat, que és que la CUP, que el procés està anant cap al darrere en el sentit que cada vegada està més en la línia del que tu també deies del senyor Puigdemont, cap al que podíem dir la no desobediència, la no unilateralitat, malgrat que aquesta sigui l'aspiració d'una bona part dels ciutadans, i cada vegada més està a l'expectativa de si hi ha aquests canvis a Espanya, sobre el tema de reforma constitucional, sobre el tema de reforma territorial. Per això cal anar partit a partit. No per això, però refereixo que el procés està buscant això, ja està amb la pilota aturada als peus, esperant a veure què passa, perquè voldria agafar aquest tramvia
que hi ha un tramvia que si som una mica ortodoxa, espera, respecte a lo que deia el món sobiranista que tenia més pressa, eren dos pantalles ja cap enrere. No. Anem ara, frontalment, jo diria, des d'un punt de vista fàctic, el procés està anant cap a aquestes dues pantalles enrere, de veure si hi ha alguna possibilitat de per la via de no la desobediència i un cert acord, arribar a una nova situació territorial a Espanya, que és, sense cap dubte, molt difícilment ser la independència. Sergi Picazo. Dos matisos al Carles i al... A veure. Un, al Pere. L'acord pels pressupostos no sortia al pacte d'estabilitat entre Junts pel Sí i la CUP. Per tant, allò que la CUP incompleix els pactes, ho va dir el president Puigdemont en aquesta casa, en una entrevista a TV3, després de la investidura, la senyora Terribas, que li preguntava, però els pressupostos no surten, ja hauria de sortir el pacte d'estabilitat, si és estabilitat, i ell deia, els pressupostos els haurem de negociar. Per tant, en principi, no sortien. O sigui, aquesta cosa de que incompleixen els pactes, doncs, bueno, és evident que és complicat la vida amb la CUP, però, en tot cas, no sortia això als pactes. I la segona, Puigdemont ho pot tenir molt clar. Té un full de ruta claríssim, està perfectament dissenyat, ell no farà res fora de la legalitat, em sembla perfecte. Però Puigdemont s'ha de donar un petit detall, que és que ara mateix només té 30 diputats de Convergència Democràtica en un Parlament de 135 i que la majoria independentista doncs, necessita sumar acords amb Esquerra primer, que ja li costa, i amb la CUP, que li costa encara més. Però que ha de fer pactes i, per tant, ha de transaccionar i, per tant, el full de ruta, per molt clar que tu el tinguis, tu l'has de pactar amb altres forces i, per tant, pot canviar. Molt bé, doncs ho deixem aquí, en continuarem parlant. Avui comença la campanya, com dèiem, aquesta nit, programa especial de TV3 a les 10:40. Antonio Franco, Montserrat Nebrera, Sergi Picazo, Carles Porta, Pere Mas, moltíssimes gràcies. Dos minuts els que passen de les 6 de la tarda. I dèiem abans que avui parlarem de l'estafa d'aquests falsos tècnics que fan passar per contractats de gas natural, que et venen a fer la inspecció del gas, i que tot això respon a una estafa. Marta, explica'ns, situa'ns. Exacte, anem a explicar aquesta estafa de la qual volem avui explicar bé detalls i després fer-la servir com a excusa per informar-vos també i donar-vos informació de servei sobre què heu d'estar alerta per no caure en les mans d'aquests estafadors. Els Mossos d'Esquadra han detingut aquests dies a 15 persones. Eren 13 la setmana passada, però ahir mateix en van enxampar a 2 més. És una xarxa molt sofisticada que simulava treballar per gas natural. La xarxa escollia les víctimes, buscava persones amb problemes de memòria, d'Alzheimer, persones vulnerables, persones grans. I com actuava? Doncs ara ho veureu. Fixeu-vos en aquestes imatges que us ensenyaven abans i que mostren la falta d'escrúpols a l'hora d'enganyar una persona gran que tenia Alzheimer. En aquest cas es deia Jordi i li van estafar fins a 41 vegades. Van robar-li 41.000 euros. A la imatge veureu l'home, la víctima de l'estafa, i la seva dona. I sense sortir en la imatge, sentireu la veu de l'estafador amb una dialèctica molt agressiva. Ara ja li queda la revisió feta per 5 anys. Però si fa poc que van vindre. Vostè mateix va vindre. Fem una altra revisió. Ara sí que li queda feta la revisió. Però no es va acordar. L'altra vegada no tenia diners al banc. Van quedar que vindria primer de mes a curar-ho. Vostè va dir, si jo no m'hi nego a fer-ho, és que no tinc diners. I vaig dir, bueno, com a venir de més vindré. Van quedar d'aquesta manera. Van quedar d'aquesta manera. Va dir, si jo li voldria pagar, si estava la seva dona davant, ja va dir, no, si jo... I vaig dir, si puc li faré una rebaixa. Eren 330 i li he baixat a 294. Cony, li he baixat 36 euros. A sobre es queixa, que m'he preocupat perquè li vagin a la revisió i no li cobrin tant. Home, clar. Sí, ha de firmar, home, si la seva dona se'n recorda com... Ell que van quedar que vindria primer de mes? Sí, home, ja li estic dient, ell no se'n recorda, però jo sí que li vaig dir. Home, a sobre que ens portem bé amb vostès, que vaig tenir... He tingut que fer ja 3 viatges, quin altre? Colla, que culpa tinc? El carnet, això? Sí, sí, ara, aquí està. Home, Jordi, això van quedar d'aquesta manera, no sigui d'aquest... No digui que no, perquè aquí falta un altre. Home, jo em porto bé amb vostè, jo li penso donar la paperassa, però vostè m'ha de pagar, perquè si no tinc que ficar jo a través de la meva butxaca. Això, això que és ara, però jo fa molts anys que tinc el votant i mai m'he trobat aquest collon. No li havia fet cap paper, i ara es fan els papers.
és el que no hi havia papers seus. Ja m'ho va explicar un company meu, dic, és que a aquest senyor no li havien fet paper mai. Li cobrava... Sí que tenia paper, el que m'ha agradat. Quin mal fa escoltar aquesta gravació? Ens acompanyen en aquest moment l'intendent dels Mossos d'Esquadra, Xavier Porcuna, que és el portaveu també, i al mateix temps el director general del Gremi d'Instal·ladors de Barcelona, el Daniel Carrasco, que també és representant de l'AGIC, l'Associació de Gremi d'Instal·ladors de Catalunya. Estàvem escoltant aquesta gravació, aquest vídeo, aquesta sang freda amb la que s'està aprofitant aquest home que es fa passar per tècnic dels instal·ladors de gas, que li diu si a sobre que jo li estic aconseguint una rebaixa en aquest pobre senyor. Suposo que la investigació per arribar fins aquí, perquè dèiem abans que el que s'ha intentat estafar eren una xifra desorbitada, estem parlant de gairebé 41.000 euros, deu haver estat un procés llarg, intendent. La investigació parteix del cas d'aquest senyor. Sí. Aquest senyor havia denunciat el desembre del 2014, però amb aquest senyor l'estaven estafant des de l'abril del 2014. Entre el mes d'abril i el mes d'agost del 2014 el van visitar 30 vegades en un parell de mesos a casa. Uh-huh. Aquest senyor no tenia ni tan sols gas natural a casa. Tenia una estufeta de butà, sí, pobre home, tenia una caldereta de butà i res, no tenia cap instal·lació sofisticada. Li van arribar a instal·lar un detector de fum, li van tornar a treure, li anaven facturant operacions que no tenien cap tipus de sentit ni de cap tipus de necessitat, s'aprofitaven de que tenia problemes de memòria, era un senyor amb un procés d'Alzheimer, senyor que malauradament fa uns mesos va morir. Oh. Per tant, tot va partir d'aquest senyor quan el mes de desembre ens alerta de que li està passant això. Sí. A partir d'aquí el seu fill ens autoritza a posar una càmera a casa seva, sí, i comencem a tirar del fil i comencem a veure que darrere d'aquestes pràctiques hi ha una organització que des de l'any 2012 està actuant, que va constituint societats mercantils, societats limitades per donar cobertura a aquesta activitat, societats amb els seus testaferros, i que quan se sentien investigats a nivell policial, judicial o que l'administració els furgava, dissolien l'empresa i tornaven a muntar una altra al poc temps. Per tant, era una trama ben organitzada. Des de l'any 2012 nosaltres hem dut a terme 27 investigacions contra grups d'aquestes característiques, però grups sempre petits, de 2-3 persones, mm-hmm, falsos instal·ladors, falsos operaris, però en aquest cas estem parlant d'una organització amb dos caps definits de l'organització, d'origen libanès. Un d'ells, en el moment de la detenció, estava a presó, perquè fa aproximadament un mes se'l va detenir a Tenerife per una temptativa d'homicidi, per un altre tema, però des de la presó donava directrius i es coordinava amb el seu pare per continuar l'activitat delictiva. La resta eren operaris, persones d'aquí. Perquè l'hem sentit parlar català, aquest, sí, estafador. La resta d'operaris eren la resta de detinguts. De fet, els 13 detinguts que es van fer la setmana passada, més dos detinguts més que vam fer ahir. Ahir vam fer dos detinguts més dels que hi havia pendents de detenir. Queden un parell de persones encara per detenir, però estem parlant de ciutadans d'aquí, nacionals, excepte un marroquí. La resta tot són gent d'aquí. Uh-huh. Com a representant, senyor Carrasco, dels instal·ladors de gas, és a dir, què és allò que a vostè els va alertar que alguna cosa també estava passant? Perquè des del mateix gremi, quan ja hi ha xarxes organitzades que duen a terme aquestes pràctiques, vostès d'alguna cosa se'n poden adonar, no? En el moment en què vostès hi van, perquè tenen, per exemple, un servei de manteniment de la caldera d'un determinat edifici o d'un determinat veí, i se n'adonen que ja hi ha passat prèviament un altre instal·lador. Sí, nosaltres el que detectem moltes vegades és que els usuaris truquen a l'associació i comencen a preguntar, diu, escolta, diu, ha vingut a l'empresa, està associada, ens ha preguntat certes coses, perquè, clar, la normativa es canvia moltes vegades i ens trobem que la normativa moltes vegades la gent no la coneix. En aquest cas també va ser una col·laboració que vam començar fa 3 anys amb els Mossos d'Esquadra, la veritat, els hem d'agrair la tasca que fan, que moltes vegades no es veu, i aquesta col·laboració, tant des del Gremi d'Instal·ladors de Barcelona com des de l'Associació de Gremis d'Instal·ladors de Catalunya, amb AGIC, la veritat és que és una passada. Hem aconseguit, en aquest cas, pues, després de 2 anys de treball, atacar aquestes persones i aconseguir l'objectiu. No? Quanta gent ha estat estafada? Com, per exemple, el cas de la víctima que estàvem Víctimes veient. Víctimes constatades tenim 8. 7 són senyors i senyores de més de 70 anys. I hi ha un cas d'una de les víctimes que té 40 anys però que té una minusvàlua, una disminució psíquica. Se n'aprofitaven d'això. La tècnica és una tècnica de porta freda. Jo pico, arribo a casa i detecto una víctima vulnerable i vaig cap a ella. Els investigadors en la roda de premsa parlaven de que són delinqüents depredadors, i és que és cert, perquè és una tècnica absolutament depredadora.
detecto una víctima fàcil i llavors m'acarniso amb ella i li trec tots els diners. Sí, a més a més amb una certa agressivitat, abusant sí. d'aquesta confiança, no? Aquest, escolti, no sé que jo em conec ja de fa temps i que sí. jo he vingut aquí... Han hagut amenaces, han hagut coaccions, fins i tot aprofitaven també per sostreure de dins de casa joies i diners, se n'aprofitaven. Qui no tenia diners a casa, doncs l'acompanyaven al caixer automàtic i amb aquests senyors i senyores els hi feien treure diners del caixer automàtic. Tenim constatades gairebé 600.000 euros estafats amb targeta, però pensem que aquesta quantitat de diners és molt superior perquè la majoria de pagaments s'han fet en efectiu. I és normal això que un estafador busqui una víctima per poder-li repetir l'estafa constantment? Així, a priori, la lògica ens diu que és millor anar canviant de víctima per no... És una metodologia així tan organitzada que no ens l'havíem trobat encara aquí a Catalunya. Sempre havíem, el que li deia abans, estàvem parlant de petits grups, de dos, de tres instal·ladors, doncs que anaven fent i que nosaltres en aquests anys hem detingut a més de 40 persones i 17 ingressos a presó d'aquesta tipologia. Però aquesta organització tenia unes característiques molt diferents. Pensin que entre tots els 20 investigats sumaven 160 antecedents, entre tots. El que més tenia 22 antecedents, ell sol. I els dos caps de la trama, els dos libanesos, tenien antecedents per salut pública. Per drogues, per tràfic de drogues. Les persones detingudes ara estan a la presó, estan pendents de judici. Què passa amb tot això? Les persones detingudes les vam posar a disposició judicial. Sí. Se'ls imputava pertinença a organització criminal, a més, un delicte continuat d'estafa qualificada, que el Codi Penal el pena amb penes d'un a sis anys, perquè són aquells supòsits en els que la víctima es queda en una situació molt desvalguda, perquè li buiden els diners, perquè a més hi ha hagut un abús de confiança d'un presumpte professional que han abusat de la condició d'inferioritat de la víctima. Per tant, nosaltres ens vam posar en aquestes condicions a disposició judicial. El jutge el que va dictaminar va ser la llibertat provisional amb càrrecs a l'espera de judici. Aquesta és la situació. El Ministeri Fiscal em consta que va sol·licitar la presó per tots els detinguts, però per les d'ara processalment es va prendre aquesta decisió. I la víctima recuperarà, en aquest cas, si dius que aquest pobre senyor ja s'ha mort, la seva família, les altres víctimes recuperen aquests diners? És molt difícil. És molt difícil perquè, a més, els pagaments que s'han fet en efectiu, aquests diners, el rastre s'ha perdut. I els pagaments que s'han fet amb targeta de crèdit, el que feien, aquest datàfon que portaven per fer els pagaments estava vinculat a un compte de l'empresa, de la societat que muntaven com a tapadera. Estaven coordinats i quan ells sabien que una víctima havia fet un ingrés, automàticament a la poca estona anava una persona amb un caixer i treia els diners. Per tant, els diners no quedaven mai en el compte i aquests diners es perdia el rastre. Per tant, les responsabilitats i la indemnització possible cap a les víctimes és complicada, dependrà molt del nivell de solvència també dels autors, però és molt complicat, és molt complicat. Per tant, déu-n'hi-do per totes les víctimes, perquè a sobre que són víctimes... Aquesta és una de les circumstàncies... Pel que vostè està explicant, no tenen possibilitats de recuperar els diners que els han estafat. És molt complicat. Jo no he dit que sigui impossible, però realment és molt complicat. Aquest senyor, per exemple, va perdre 41.000 euros, que eren tots els seus estalvis. I ara la seva dona, que continua vivint en aquest domicili, el seu fill continua vivint en aquest domicili, doncs s'han quedat... I els estafadors potser no van ni a la presó. No, tal com està explicant, en aquest moment estan en llibertat. Processalment parlant, jo com a portaveu del cos de Mossos no em puc pronunciar sobre una decisió judicial d'aquestes característiques, perquè no em compet ni em correspon, però ara mateix està en espera de judici, amb llibertat, amb càrrec. Tenim una trucada, la Maria, que ens truca des de Barcelona. Bona tarda, Maria. Hola, bona tarda. Endavant, a vostè la van intentar estafar? Sí, em van estafar ben bé. La van estafar? Però tampoc no aquestes quantitats. D'acord. Més 50 euros. Què va passar exactament? Que va venir el senyor a fer una revisió del gas i com a molta revisió va mirar la cuina, que funcionés bé. I després, al passar la caldera, diu, oi, és que aquesta caldera no té, sense desmuntar-la, sense mirar res, va mirar que no tenia filtres de calç. Sí. I que això podia fer que explotés la caldera. Que si jo no posava aquests filtres de calç, llavors la companyia em vindria a tancar el gas. I vostè què va dir? Jo vaig dir que la companyia faci el comunicat que hagi de fer i que si m'han de venir a tancar el gas, doncs ja en parlarem. I quan va sospitar, Maria? Però sí que li vaig dir que no tenia cèntims a casa, que només tenia 50 euros, i els hi vaig donar a compte dels 200... Aviam, espera que tinc aquí el paper. Sí. A compte dels 193.
193. El que és el paper... 193 amb 60. Sí. El que és el paper que li van donar, a vegades aquell paper amb, sí, sí, jo tinc amb un paper còpia que es fa i tal, té una certa credibilitat, ni que sigui... Sí, és que la té tota. La té tota. Es diu Servitec Gas Societat Limitada. Ja. I a vostès aquest Servitec Gas no l'havien vingut a veure anteriorment? No, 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 no. No, era la primera... sempre havíem vingut de gas natural. Fem una cosa, ara fem una petita pausa, Maria, i de seguida el senyor Carrasco i també l'intendent Porcuna parlen amb vostè en relació amb com podem evitar aquest tipus d'estafes, que és molt interessant tot el que ens està explicant. Fins ara, Maria, gràcies. D'acord. Maria, que ens havia trucat des de Barcelona explicant-nos que ella l'havien intentat estafar. De fet, l'havien estafat 50 euros, uns falsos revisors del gas, tècnics del gas, dient-li que havien de canviar-li els filtres. Què és el que li va fer a vostè sospitar que allò podia ser una estafa, Maria? Doncs que no revisaven res de la caldera ni de la instal·lació. No revisaven res. Senyor Carrasco, que... gràcies, Maria, per la seva trucada. Què li podríem dir a la Maria o a altres espectadors que ens estan veient i que es troben en aquesta circumstància? Sí, el que diem moltes vegades, que quan tu demanes un servei no hi ha tant problema com quan et venen a casa i t'ofereixen revisar-te la caldera perquè hi ha un problema, segurament. Aquí hem de sospitar. O sigui, moltes vegades, si ens ve una persona a casa i ens diu que ens ha de revisar la instal·lació, si nosaltres no ho hem demanat, no s'ha de sospitar ja. Si ens truquen a la porta, sospitar. I obrim, hi ha alguna cosa d'instal·lacions, sospitar. Tanquem. Sí, hem de sospitar ja. Perquè, clar, és el que diem sempre, la inspecció del gas periòdica, ens avisen amb una carta, després es penja a la comunitat de veïns un cartell que diu el dia i l'hora que es passarà. Clar, si nosaltres no ho hem demanat, en aquest sentit, no, hem de sospitar bastant. De tota manera, imaginem que ja hem obert la porta i que ja els hem fet passar. A partir d'aquí, quines són aquelles preguntes que ens han de fer sospitar? Perquè quan veus que els papers que t'estan entregant tenen una certa versemblança, que tot sembla bastant ordenat, pots caure en la trampa, com tanta gent que hi ha caigut. I a vegades persones grans i a vegades no tan grans. Sí, la primera pregunta que se'ls ha de fer moltes vegades és si això s'ha d'abonar en aquell moment, ja sigui en efectiu o amb targeta de crèdit. Si ens diuen que sí, ja veiem que... No cal que faci la revisió, perquè nosaltres avui amb efectiu no podrem pagar. Perquè tot el que sigui inspecció periòdica de gas cada 5 anys, ja la faci l'instal·lador de confiança, la faci la pròpia companyia de gas natural en aquest cas, s'abona amb la factura que ens ve cada mes. D'acord, quan això ho hem fet bé, fins aquí els hi hem dit això, intendent, acostumen a marxar? O aleshores ens demanen algun tipus de dada o s'ho fan venir bé per intentar-ho colar d'una altra manera? Aquí es pot produir una situació de coacció. I estaríem parlant d'un altre problema, que en algun cas es pogués convertir doncs, en un robatori dins de domicili perquè aquestes persones doncs, decidissin robar amb violència. Això no és habitual, això no és habitual. I el que els posa nerviosos és, i és una cosa que funciona, és que bueno, vaig a trucar als Mossos i que vinguin els Mossos. Si no volen marxar. Per exemple, si no volen marxar. Després, la gent que té teleassistència, té el botonet de teleassistència, també és una manera de dir que m'està passant alguna cosa. Ja. De fet, nosaltres estem fent molta feina amb les empreses de teleassistència, tant amb Creu Roja com amb la Diputació de Barcelona i la Diputació de Girona. Amb les respectives empreses hem donat formació amb els operadors de telefonia perquè estan fent difusió de consells de seguretat. I, a més, els estem ensenyant com tenen que reaccionar si algun avi els pitja el botó i els diu que està tenint algun tipus de problema d'aquestes característiques, que llavors immediatament el que fan és avisar-nos a nosaltres. Per tant, és molt important, doncs, bueno, si insisteixen que s'ha de fer una certa operació allà dins, doncs que facin un pressupost, és el que se'ls ha de dir, i que ho tenen que consultar amb la família. El que passa que, clar, si ara veiem el tipus de víctimes, que és gent amb problemes de memòria, amb disminució psíquica, gent gran, que potser no se li passen pel cap fer tota aquesta sèrie de preguntes, potser hauríem de donar un missatge més fàcil, més clar, o no obriu la porta a ningú que no coneixeu. És que el missatge és de màxims. Nosaltres diem que no s'ha d'obrir la porta a cap instal·lador amb el qual tu no hagis concertat prèviament aquella visita. És a dir, el missatge és així de contundent.
Perquè quan et fan la revisió periòdica, que és cada 5 anys, t'envien una carta. Aquest rètol que es posa a les finques dient que tal dia vindran a fer-te la revisió, nosaltres estem dient que s'ha de desconfiar d'aquest rètol, perquè en si mateix fer un rètol així a color... Però Daniel ha dit que això passa. Sí, però aparellat a un avís previ. Aparellat a un avís previ de que passarem... I t'han de trucar personalment primer? El correcte és una carta dient-te, vindrem a fer-te la revisió. Tu tens 45 dies llavors per contractar un instal·lador de la teva confiança, si així ho desitges, i aquí diem, hosti, vés a un instal·lador del teu barri, si pot ser, que coneguis, o si no coneixes cap, alguna persona de referència que et digui, escolta'm, aquests ho fan bé, i són de fiar, o no, o que la pròpia empresa subministradora et facin ells la revisió, però tens un termini de temps. Tot això és una cosa planificada. No és així de sobte picar a casa, tocar el timbre de casa i vinga, venim a fer la inspecció. Escoltem el que li va passar a la Lídia, que també ens està trucant. En aquest cas és de Castellà del Vallès. Lídia. Sí. Hola, ma, què digues? Bona tarda. A veure, expliqui'ns el seu cas, sisplau. En qui parlo ara? Ara parla amb l'Helena. Ah, sí. Ai, mare de vostè, Déu, quina sort. Vostè... Sí, que vol que li expliqui el meu cas? Sí, volem que ens expliqui el seu cas en aquest intent d'estafa. Vostè la van arribar a estafar o no, Lídia? No, jo ara, no. Més faltaria. Però mira, em vaig trobar un dia, sí. A la nit, que sí. Ja era molt tard. Sí. Era molt tard i truquen a la porta. I jo vaig obrir, estic en una planta baixa, sí. Vaig obrir però sense treure la cadena de... Molt bé. De protecció. I aleshores hi havia una noia tan alta, tan maca, que parlava tan bé el català, sí. I em va dir, mira senyora, em tindria d'ensenyar els rebuts del gas, perquè vostè està pagant molt i no ha de pagar tant. I jo dic, home, escolti, vingui més tard, que ara no tinc els homes, jo visc sola, sí. Però li vaig dir, sí, vingui els, més tard, sí, sí, perquè sí, sí. Jo, quan vinguin els homes, no cal que esperem els homes. Dona, em va dir, vostè busqui els rebuts, que vostè l'estan estafant, vostè paga molt. I, bueno, i jo, no, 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 no. I també vaig veure com si una sombra hi hagués un home també fora. Sí. I aleshores li vaig dir, dic, miri, dic, vostè vingui. I llavors, al veure que no em podia convèncer, diu, que faria el favor de donar-me un got d'aigua? I jo li dic, ai, no en tinc d'aigua, però aquí dalt hi ha una font. Molt bé. Ja hi pot anar-hi. Molt bé. I així es va fer. Que bona. Però vaja, aquí a Castellà del Vallès tenim uns agents de policia molt amables i sempre ens donen instrucció. Diu, vostè tenia de dir, per exemple, un moment que li vaig a buscar els papers i telefonant-se, i aleshores hauríem abaixat i els hauríem agafat. Clar, Lídia, de tota manera, vostè va parar el cop molt ben parat. Ara estava veient... Home, tinc 90 anys, vaig fer el que vaig poder. Diu l'intendent Porcuna que això és de manual, intendent. Això és de manual perquè es donen dues circumstàncies. La primera, ensenyi'm vostè documentació. En aquesta documentació hi ha dades personals, hi ha dades bancàries, i aquest pot ser ja l'inici d'una estafa. Sí. Aquí també, en aquestes circumstàncies, es barregen de vegades, no una estafa, sinó una tècnica agressiva, per aconseguir un canvi de companyia proveïdora, eh? Yeah. Perquè també ens trobem amb això. Sí. També podria respondre a això. I segon element de perill, puc entrar a veure un got d'aigua? Són persones que amb aquesta excusa entren a dins i roben a dins de casa. Clar. Perquè Lídia diu, era tard, quina hora podria ser? Mana? Quina hora podria ser? Per allà a dos quarts de nou de la nit, que vaig ser tonta, jo ja podia haver vist... Però, esclar, amb 90 anys... No, però, sí, però és veritat que ara, imagini's, només que hagués sigut ara temporada més de primavera-estiu, que l'horari s'allarga, ja no ho fas, no sospites que és tanta. És convençut a qualsevol aquesta noia. Sí, sí, sí. Amb un accent català, tan maca, tan ben vestida... Això de l'accent català, vostè no veu possibles instal·ladors falsos si parla en català, eh? Per això que està comentant. Lídia, moltes gràcies. Vull dir per estafar-me. Ja l'entenc. Per estafar-me no vaig veure una noia que vingués d'estafar. Sí, sí, Lídia, moltes gràcies per el seu testimoni. Insistim en aquest tema també, no signar mai documents a no ser que nosaltres demanem aquest servei, no? Correcte. Perquè aquesta és l'altra manera també en què tenen de poder-te enxampar. Sí, com deia el senyor Porcuna, en aquest cas és un altre tipus d'estafa o a vegades són comercials que van a comissió per contractes que signin
i el que fan és demanar-nos la factura de la comercialitzadora actual per després enviar-nos a la que els interessa, en aquest sentit. I si nosaltres no ho hem demanat, no ho hem de permetre, això. Ja ens informem nosaltres. Teresa, des de Barcelona, una altra trucada. Bona tarda. Bona tarda. Endavant, expliqui's, perquè el seu cas és un intent d'estafa per un tema de llum. De llum, sí, senyora. Què va passar? Bueno, a mi em van venir uns nois i em van demanar la factura. Sí. I em van dir, mira, vostè paga el rebut des de Madrid. Llavors, el rebut l'ha de pagar des de Barcelona i li sortirà més econòmic. Diu, li arreglem en un moment. I bueno, van passar, apunten el canvi doncs, de cobrar de Barcelona a Madrid, sí. Em fan firmar i marxen. I no em fan pagar res ni res. Però al acabat, quan ve la meva filla, li dic. I em diu, això no em sona bé, mama. Això sí. T'han enredat. I llavors van mirar per internet, ella i el meu gendre, i van dir, diu, t'han passat a una empresa sud-americana. Uh-huh. O sigui, que ara la llum jo l'havia de pagar amb aquesta empresa. Però com el noi és informàtic, doncs ho van treballar-ho ràpid, i com que això era fet del migdia... No van poder actuar... Van poder canviar. Ja. I bueno, i aquesta gent en continuen passant, i sempre en demanen el rebut. I em diuen, bueno, vostè doni'm un rebut que ja ho arreglarem. Perquè, clar, com no els coneixes, però veus gent normal, sí. Jove, ben vestida, que tothom busca feina i... Va. Sí, sí, sí. Bueno, el que passa és que jo quan me venen i em dic, això ho porta el meu marit. I quan ell vingui, doncs ja em buscarà la factura i ja me la darà. I si no, doncs entenguin-se'n amb ell. I no els, ja no els atenc. O sigui, jo els faig fora. Però, clar, vull dir, aquesta gent continua passant. Sí, sí, sí. Aquí sí. La Teresa podria trucar als Mossos perfectament quan vegi que passen i vosaltres anar fletxats cap allà. Efectivament. De a més, aquesta gent passa amb un horari que nosaltres tenim... Nosaltres teníem porteria i hi ha un senyor a la porta. I sempre passen quan aquest senyor plega. El migdia, el vespre... Clar. Teresa, clar, perquè... quan els vegi, truqui als Mossos, que l'intendent diu que vindran. Sí? De tota manera, jo em poso també a la pell de totes aquestes persones que estan trucant, que en el moment en què et vas a trucar a la policia et poses nerviós. Doncs, perquè, clar, doncs, vulguis o no, tens has allà... Has de fer una denúncia o simplement pots doncs avisar? Doncs estem per això. Si vostè, senyora, veu al voltant de casa seva... La teleassistència serveix igual? Sí, no? La teleassistència. Diu que ella té teleassistència. És una manera. Si vostè, en el cas de que vostè tingui la persona dins de casa i veu que no... Jo no els deixo passar a la porta. Si no els deixa passar, és que és ideal, perquè al domicili el que els dona és tot l'anonimat i tota la protecció del món, perquè allà ningú veu, no hi ha ulls que vegin allà dins. Si vostè té el botó de teleassistència, una de les utilitats és aquesta, que vostè es posi en contacte. Però no el sento gaire bé, que una de les utilitats que té vostè, Teresa, és la teleassistència, justament. Sí. Que a través de la teleassistència es pot posar en contacte directament ja amb la policia. El primer element de sospita que tingui vostè en una ocasió com aquesta que ha explicat, sí. Vostè truca al 112 i vindrà una patrulla del cos de Mossos d'Esquadra a fer les comprovacions. Hi ha hagut moltes ocasions en les que els hem enxampat, hem fet comprovacions i hem detingut estafadors. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Teresa, també per la seva trucada. Per tant, fent una mica de resum de tot el que hem dit fins ara. D'entrada, ser malpensats. No hem demanat aquell servei. Per tant, aquella persona que ens ve a veure, nosaltres no tenim res a veure amb ell. No tenim cap obligació amb ell i molt menys l'obligació de deixar-lo entrar a casa. En els casos, per exemple, perquè és que a mi el que m'està sorprenent és la quantitat de llista que els nostres companys ens estan passant, de gent que ens està trucant en aquests moments, que volen fer consultes, no tenim més temps per passar més trucades, però, per exemple, s'ha posat en contacte també la Carmen des de Martorell, que diu que uns nois es van identificar com Endesa, li demanaven factures de la llum i del gas, quatre últims números del compte corrent. I ara li arriben les factures en nom d'Endesa Luz. Vol saber si això pot ser una estafa? Realment sí, pot ser una estafa. Caldria conèixer els detalls i mirar exactament, però l'operativa aquesta no és normal. És a dir, mai s'han d'ensenyar documents amb dades personals i molt menys amb dades bancàries. I sempre aquests serveis tècnics, els que nosaltres requerim en contacte amb la companyia. Podem demanar alguna acreditació oficial? Perquè això seria de molt utilitat. Bueno, en aquest cas és el que diem sempre. L'acreditació oficial, les empreses estan inscrites a un registre que es diu el RACIC, que hi ha un full, però no se sol portar a sobre, en aquest sentit. No se sol portar a sobre. Per tant, no és garantia de res si t'ensenyen alguna acreditació. Correcte, no és una cosa... Sempre diem el que deia l'inspector, en aquest sentit, intendent, que sempre es treballa amb l'instal·lador de confiança del barri i, si no es coneix, que truquin a l'associació també i els podrem adreçar a instal·ladors. És que la màxima és el que aquí marca la pauta. Si jo no us he trucat
Per què? Si no m'heu avisat amb temps i s'ha concertat una visita, aquí no feu res. Molt bé. Senyor Carrasco, intendent Porcuna, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos un dia més, per alertar-nos de tot el que ens pot passar amb aquests, aquestes persones tècnics que es fan passar per instal·ladors del servei del gas. Nosaltres ara farem una petita pausa, quan passen 6 minuts de 6:45 i ja ho esteu veient aquí, la platja de Lloret de Mar. Farem un recorregut per aquells espais més recòndits, més desconeguts de Lloret, incloses unes platges que no ens podem perdre. Fins ara. Recomanacions que prometen a prop del mar, el paratge idíl·lic, eh? I a més amb tres convidats que us faran descobrir aquest Lloret que anem dient aquesta setmana que s'ha de descobrir. Existeix un altre Lloret i us estem convidant a que vingueu a visitar-lo. Us presento els convidats. Mireu, al meu costat hi tinc en Joan Romà, benvingut al programa, com estàs? Nascut a Lloret, actor, dirigeix un grup de teatre, fa visites teatralitzades al patrimoni de Lloret, per tant ens ho explicarà de primera. Al seu costat la Laia Creus, es fa estrany presentar-la perquè és companya de redacció del programa, però és que Laia podria dir que ets culpable que siguem a Lloret. Home, tant, potser no, no? Però sí que reivindiques sí. que l'hem de descobrir, sí, aquest Lloret, eh, que sí? Ens en parlarà perquè, a més, té un bloc que després us presentarem. I allà baix hi tinc l'Anna Rosa. Anna Rosa, benvinguda, és la presidenta del Club de Rem de Santa Cristina de Lloret de Mar i s'han proclamat campions d'Espanya en la categoria sènior masculí. Per tant, ho celebrem, però també ens ajudarà a entrar al mar i conèixer, sobretot, aquest esport. Benvinguda, també. Moltes gràcies. Joan, a la presentació no ho he dit tot, perquè fins i tot cantaràs per fer aquestes recomanacions. Faig el que calgui, espartac. I vens amb camisa d'homenatge. Doncs sí, m'he posat aquesta camisa, que és una camisa guayabera, autèntica, cubana. A més, aquesta és vinguda de Cuba expressament fa igual 60 anys. I una mica com homenatge doncs, als que no van triomfar, oi? Els que es diu van perdre sa maleta a l'estret, que no van fer fortuna. Estàs parlant dels americanos? Els treballadors, exacte. Sí? Exacte. Molt bé. Com que fem fira i, a més, aquesta setmana vam parlar, ja ho sabeu, vam fer una autèntica festa just a la plaça de la Vila. Joan, m'agradaria que comencéssim les recomanacions descobrint-nos aquest Lloret al centre de la Vila. Comencem per on? Doncs hauríem de començar pel passeig Verdaguer, que potser és un dels centres... És preciós, sí. Ah, exacte. Sí, sí, sí. Mira, aquí veiem terra vermella. La terra vermella tan característica del Passeig Vermell, amb el seu ajuntament a una banda i amb el seu Museu del Mar a l'altra banda. Oi? Això explica per què aquí a Lloret doncs, fem una fira d'americanos. Aquí estem veient unes imatges doncs, del Museu del Mar. Però hem vist el passeig amb aquesta sorra vermella que tots acabàvem quan érem petits, ben vermells, quan arribàvem a casa de venir jugant aquí, amb aquestes palmeres que li donen un aire senyorial i antic. I això és producte d'aquests americanos que venien aquí a Lloret carregats de calés i que feien aquestes magnífiques construccions. Sí. Hem vist també l'Ajuntament, que això ara és la Casa de la Vila, però va ser presó, va ser... Ah, sí? També va ser una presó, exacte, el jutjat de pau. Hi havia hagut escoles a baix, hi havia hagut vivendes pels mestres, i ja estem al que faria el triangle amb l'església parroquial de Sant Romà, que és una església doncs, absolutament preciosa i bellíssima. Estem veient imatges i cal destacar el colorido que té aquesta església. Sí, sí, sí. Unes cúpules absolutament al·lucinants. Hem vist unes imatges també que m'agrada molt remarcar i que són els apòstols. Són d'en Lluís Bru i és amb un mosaic de trencadís que... Mira, veus? És una absoluta meravella. Aquests mosaics, potser des de baix costa a vegades una mica de veure, perquè està també envoltat d'edificis, però realment és meravellós. És una cosa superdestacable d'aquí de Lloret, preciosa. Aquí l'església, al costat també hi ha la capella del Santíssim, que va ser pagada absolutament tota per un autèntic... Bueno, americano potser no, perquè no va tornar, aquest es va quedar allà a Cuba, el Narcís Gelats. Gran sí, banquer va parlar, ser. És veritat. Que em van parlar... Sí, el dimarts. El dimarts, exacte.
Doncs aquest senyor va ser un dels que més poder, fins i tot polític, va arribar a tenir allà a Cuba, i aquest home va arribar a fer negocis, un dels primers, a Wall Street, allà a Nova York. Era un lloretenc sortit d'aquí. I aquesta capella, doncs, és absolutament meravellosa, una cosa fantàstica. Joan, hi ha un tema també important, que abans de començar aquestes recomanacions em deies no m'ho puc perdre de cap de les maneres, ni jo ni els espectadors, que són uns jardins. Exacte. Seria com un tresor. Doncs sí, són uns jardins que es diuen els jardins de Santa Clotilde i que potser en paraules no es poden acabar d'explicar. Espartac, el millor és que el veiem. Això és l'entrada. Aquests jardins ara els han cedit, eren privats i els han cedit a l'Ajuntament perquè tothom els pugui visitar. Hem vist unes escultures que són de la Maria Llimona i són uns jardins que són una absoluta meravella, com veiem a les imatges. Són jardins noucentistes que va fer el marquès de Rubiralta i que li va dir de Santa Clotilde en honor de la seva primera dona, la Clotilde Rocamora. És un jardí on pots passejar tranquil·lament, és un lloc romàntic que qualsevol hora del dia és una meravella estar per allà. Des d'allà veus la Cala Boadella, més lluny la platja de Santa Cristina, Santa Cristina a dalt. I puc anar tot l'any? Està obert sempre? Sí. Està obert sempre, normalment de dia, amb horaris d'hivern i estiu. Però ara també s'estan fent visites teatralitzades nocturnes, que són una absoluta meravella, perquè estar per la nit allà amb la fresqueta, doncs és una cosa que és una delícia. Amb els seus miradors, és absolutament meravellós. M'estranya molt, Joan, que som a la segona recomanació i no m'estàs cantant res, eh? Quan home, jo quan vulguis m'enxuco, Espartac. Mira, sí, home, ens ho llegia, home. De fet, surts dels jardins de Santa Clotilde i ja et pots anar apropant a Lloret pels camins de ronda, no? I ja te n'adones que Lloret realment és un paraís. I això ja ho cantaven els nostres avantpassats en una opereta, una sarsuela que van escriure, que es titulava La Bella Dolores, i que hi havia un moment on deia es Lloret un paraíso que hizo Dios pa descansar. Lloret es un paraíso que hizo Dios pa descansar. Cosa que va a comprobarlo quien venga aquí a trabajar. Y en las velas de sus barcos sopla el veneno quizás que al aire del mal de Cuba, i nadie aquí ha cenat. Anna Rosa i Laia, m'heu d'aplaudir, que avui tenim el mar de públic, eh? La Bella Dolores és... M'ha agradat molt el Lloret, eh? És com si hagués un instrument aquí al darrere, no? Cop de maraca. Cop de maraca, cop de maraca. Camí de ronda n'hem de fer, també? Camí de ronda... Aquest és un dels tresors, de Lloret. Sí, també. És el que dic, quan te n'adones que Lloret és un paraís autèntic, amb unes cales, amb unes roques, amb aquesta aigua que veiem a les imatges i que nosaltres tenim aquí darrere, que és absolutament diferent de tota l'aigua de tot el món. Aquí veiem una de les icones de Lloret de Mar, que és la dona marinera, una senyora que, com totes les dones dels mariners i dels pescadors, es posaven a esperar els seus homes quan sortien a la mar i no sabien quines condicions climàtiques es trobarien, ni quins vents bufarien, i a vegades tornaven o a vegades no tornaven, com li va passar a la nostra apreciada dona marinera. Aquestes cales meravelloses. Brutal. Aquesta és la torre del autèntic castell de Lloret, un castell que data de l'any 1000, o sigui que ja fa més de 1000 anys que està el castell fet. L'Ajuntament el va restaurar i ara es pot visitar i tens unes vistes magnífiques. Mira. Sí, exacte, sota tens calabanys, que a Calabanys he de dir que hi ha el millor bar del món. Primer vindria són Calabanys... Amics teus? Són amics teus? Bueno, primer vindria Calabanys i després el Floridita de l'Havana, en aquest ordre. Sí, allà sí, et pots prendre també el daiquiri i tal com li feien al Hemingway allà. Exactament. Allà. Exactament. Aquí estem veient a la platja de Canyelles, que també és una platja preciosa de Lloret. Aquesta platja té un port nàutic. És un port petitet, és l'únic port que tenim a Lloret, amb el qual és el port de Lloret. Sobretot es fan moltes activitats esportives i nàutiques, però també vull dir que hi ha pescadors com els d'abans d'anar a calar la Trenyina i anar a calar, vull dir, el Palangre de bon dematí en una feina duríssima i que són molt destacables. Joan, arribar a aquestes cales és molt complicat, és accessible? No. Totes les cales, tant el camí de ronda està molt ben indicat, està tot molt ben senyalat, a Caletes pots arribar-hi amb el cotxe, o sigui que
és perfecta per caminar-hi, famílies, nens, grans, petits i de tot. Ara hem vist el Castell d'en Plaja, que és una altra de les imatges més conegudes de Lloret, però que he de dir que no és un castell, diguéssim, autèntic, perquè és un castell que data del 1960 o por ahí, és una casa privada. Doncs no, queda preciós, no, és aquest que tenim allà al fons, que quan estiguem parlant amb l'Anna Rosa el tindrà just de fons. És una de les coses que sempre m'hauria agradat entrar a visitar aquest castell, no? Però de moment no hem tingut l'oportunitat. No hi ha oportunitat encara. És una casa privada, no sé ben bé de qui és, però bueno, esperem que algun dia podem ser-hi. I aquí era aquesta platja de Lloret que estem tropitzant ara. Sí, estem aquí, sí. Sí. Què passa? M'agradaria destacar-te també una de les òperes que parla de Lloret, que és l'Òpera Marina. Ve més cançó, ara? Va, endavant, si em deixes, per favor. Tu imagina't aquesta platja de Lloret, que hi havia unes drassanes, en aquí construïen vaixells, però vaixells grandiosos que anaven fins a Cuba navegant, o sigui, que havien de ser vaixells ben preparats i ben equipats. Doncs en Camprodon i Arrieta, que no són dos... Ai, que no són un, són dos, que a vegades dius el passeig Camprodon i Arrieta, que és aquest de davant... No pertany només a una persona. Exacte, sinó el compositor i l'autor del libreto. Van escriure allò, tu imagina't en aquesta platja, quan arribaven des d'Amèrica el capitán Jorge, oi? I girava allà l'última curva, diguéssim, i veia la platja de Lloret i cantava allò de... Costas las de Levante, playas las de Lloret, dichosos los ojos que os vuelven a ver. I clar, tot es nota que fan visites teatralitzades a Lloret i aplaudeixen també els banyistes. És que avui és curiós, aquestes recomanacions que estem fent, perquè els turistes s'ho miren de lluny sense comprendre la llengua. Què fan aquests? Què estan fent? Doncs estem fent el programa de TV3, oi? El programa de la nostra tele. El divendres. Bé, ara el moment és complicat perquè es fa molt difícil... Peter i tot, t'aplaudeixen amb una gotzina d'algú que passa per aquí. Bé, el moment que anem a fer ara és complicat perquè es fa molt difícil a una companya des del primer any, 7 anys de divendres, que sempre compartim guions, ella en aquest cas juntament amb d'altres doncs el redacten, i ara em toca entrevistar-la, perquè insisteixo que la Laia, encara que ella digui que no, ha insistit molt que vinguem a Lloret i que sobretot descobrim aquest Lloret poc conegut, perquè no, de vegades només ens arriba una imatge de Lloret, Laia. Sí, exacte, és com els guiris, els turistes, les borratxeres, les discoteques, entres per la carretera principal i clar, el paisatge és el que és. Però n'hi ha un altre de Lloret que és preciós i que molta gent no coneix. I hi ha un Lloret que és molt poble, que és molt autèntic, hi ha un Lloret de gent que saluda pel carrer, molt mariner, molt amb la mar a la sang, i també existeix. I ostres, jo que he voltat molt per Catalunya amb el divendres, realment aquí hi ha molta identitat i la gent no ho sap. I hosti, és com les ganes de que la gent ho sàpiga i dir, veniu també i descobrireu coses que clar, estan bé. És una mica el que ens deia en Joan, no? I amb les imatges que ens aportava, no? Aquests racons que hem de descobrir. Clar, sí, sí, i tot això, tu has decidit acabar-ho d'una vegada i que tothom hi pugui entrar, sobretot els espectadors que ens veuen, fent un blog que es diu lloretdesconegut.cat, acabat de crear. Sí, fa res, el volia fer fa un temps, van passar una sèrie de coses i el vaig començar fa 15 dies. I es diu Lloret Desconegut, més enllà del balcòning, les borratxeres i els guiris rostits al sol. Que és una mica, això ja ho coneix tothom, sí. I és, jo no diré que no hi sigui, perquè només cal fer una mirada per aquí i es veu. Però és una mica explicar tot aquest altre Lloret. I, de fet, les recomanacions aniran totes de pet cap al blog i moltes altres coses aniran a poc sortint al blog. Perquè, primer, que la gent ho sàpiga. Si no voleu venir, no vingueu, però com a mínim ho heu de saber. Perquè, per exemple, jo venen unes amigues de Finlàndia. Estem a Barcelona i li dic a algú, les porto a la Costa Brava, anem cap a Lloret. Què dius? Hosti, Lloret, però per què no les portes a Begú? Per què no aneu a Palamós? Dic que Begú és preciós i té un nucli preciós més bonic que el de Lloret, però claríssim. Lloret també, però és que les platges que hi ha aquí és que són increïbles. Jo a més tinc una teoria que li he d'anar confirmant, i és que els guiris que hi ha per aquí són molt de l'hotel a la platja, diguem-ne, la majoria, i no ens movem massa. Per tant, si busques alguna caleta de Lloret, estarà bastant més buida que les de Begú, que estan a tope. I és així. En Joan hi dona fe, Confirmar-ho de que els guiris, diguéssim, se centren doncs, bàsicament a la platja de Lloret, però si a la que et desplaces a les cales del costat, doncs
ens trobem gent... Molt poca gent. Sí, la gent del poble i, bueno, i gent que ho coneix realment i que ho valora és molt. Que és, és brutal. Passeig, sí. Surts una mica cap allà i entre la Boadella i la platja aquesta és que hi ha uns racons que és per desmaiar-te, que és preciós. Escolta'm una cosa, però aquest bloc que has fet, no, i que l'estàs començant i que es anirà engreixant i que donarà molta informació de Lloret, lloretdesconegut.cat, una, neix amb la vocació d'acabar amb això, de donar-lo a conèixer, que això està molt bé, et faran alcaldessa de Lloret en 4 dies, però l'altra, hi ha un tema d'amor absolut, sí, cap als teus avis. Amor total, sí, sí. Ells són els que t'impulsen a fer, sí, això. Sí, ells són els culpables, no ho saben, pobres, però ostres, són tan... eren, perquè la meva avi va morir de fet fa poquet, però tan entranyables, és un testimoni que era com aquesta part meva més periodista, tenia les ganes d'ensenyar-ho i vaig decidir fer aquest blog. La idea era explicar Lloret i els avis i Lloret, perquè què és Lloret sense els lloretencs de sempre, diguem-ne. Per tant, quan parlava dels meus avis, parlava de Lloret, i si parlava de Lloret, parlava dels meus avis. Llavors aquí ja el meu avi va morir, però igualment ja l'havia gravat molt, i també aniré posant vídeos de testimonis dels meus avis parlant de Lloret o d'altres coses. Perquè, per exemple, aquí, o sigui, la meva àvia venia el peix aquí davant a l'Ajuntament, sí, i el meu avi passava per aquí davant, o sigui, devia passar per aquí al mig per portar-li el peix que acabava de pescar, les sèpies, el que fos, i li portava a la meva àvia. Sí. O sigui, això, aquest testimoni, que és el Lloret i tots els pobles de Catalunya, l'hem de mantenir. I jo vull fer aquesta feina a Lloret, que és on ho puc fer. Estem parlant dels teus avis, que són en Joaquim Creus i la Mercè Bosch. En Joaquim Creus es va morir fa pocs dies. I realment va ser un d'aquells enterraments, i ho parlàvem amb la Laia, que no només hi va gent de la seva generació, un home gran, sinó que també en aquest enterrament hi havia molta gent jove perquè se l'estimaven, perquè alguna vegada havia donat algun consell, no? Clar, jo de sobte vaig descobrir, em venia tot de gent, bueno, us van cantar aquestes cançons, de fet, jo sentia, sí, aquestes cançons, sí, per mi són el meu avi, aquestes cançons, la gent de la coral, que van venir expressament a cantar-les, i em va venir un munt de gent a descobrir anècdotes del meu avi. És que el teu avi ens va ensenyar a nedar aquí a davant d'Estrajo, ens pujava la barqueta quan tornava de pescar i anàvem a nedar. És que el teu avi tal, com que tenia una barberia, doncs també. I el teu va avi ser com, salava. Hòstia, eh? El meu avi salava. Això també s'està perdent. Sí, sí, sí. I el tinc gravat i clar, per mi és un orgull tenir un avi que salava. Amb 7 anys de programa també us podria explicar que hem entrevistat molta gent gran, perquè entenem, i som els primers que això ho tenim claríssim, que els avis ens aporten saviesa. No se'ls ha de desplaçar, no se'ls ha de tenir com que no ens poden explicar absolutament res, sinó que són gent que ens poden explicar la història d'aquest país. I una de les coses que sap greu també fent el viatge de divendres és que constantment va rebent notícia. Espartac, te'n recordes d'aquell senyor que vas entrevistar a tal lloc? Doncs ja no hi és, no? Però bé, queda el testimoni de divendres, aquelles declaracions que van fer aquell dia al programa. La Laia, en aquest blog, el lloretdesconegut.cat, ha gravat els seus avis, ha gravat la història que explicaven els seus avis perquè quedi, no? I que la gent d'aquí uns anys això ho pugui revisar en aquest blog. Però hi ha moments de relació familiar entre la neta i els avis, i sobretot veure uns avis entranyables. Mireu. Bueno, doncs digues que m'estimes i oh, jo també t'estimo. Oh, digue-li tu. Eh? Digue-li tu. El primer m'ho ha de dir ell. No, va ser ell que em va buscar. T'estimo. Jo també. Ah, fes-me un petonet d'aquells que saps fer. Part, aquest bigot és més gros. Què passa? Quan no hi arribo. Fes-me'ls ben fet, que ja el saps fer-lo ben fet ara. Ara no volies. Ara va. Això volia ella. I això queda per sempre, Laia? Sí, i es fan el petó, eh? Se al final, fent, si entra en el blog, hi ha un petó. Ah. Sí, sí. Laia, si parlem d'aquest Lloret desconegut, doncs Joan ha fet molta feina. Em pots ajudar a descobrir alguna cosa? Sí, per exemple, jo recomanaria molt breument Estint, que és un... Com es diu? Estint, sí? de tinta. Sí. És un espai que s'ha recuperat no fa pas molts anys i és el lloc on anaven els pescadors a tenyir les xarxes abans que fossin de niló. Eren de cotó, eren de cànem, si m'equivoco, Joan, em corregeixes, eh? Eren d'espart. I fins als anys 60 utilitzaven, bueno, posaven aigua a bullir amb escorça de pi, quan estava ben bullit i remullaven la xarxa i llavors assecar a la platja. Ah. I és un d'aquests espais que és molt xulo, està com molt mantingut, no l'han remenat molt, no l'han manipulat molt, i és molt guapo de veure. I només d'espais com aquests només queden el de Lloret, que jo sàpiga, i un que hi ha a Calella de Palafrugell. És un lloc molt únic i és aquell Lloret desconegut que molta gent no coneix.
Molt bé, doncs ja tenim una més per venir a Lloret i encara una més, perquè ara sí que entrem de ple a l'aigua i m'agradaria doncs, presentar ara i sobretot escoltar-la a l'Anna Rosa, que és la presidenta del Club de Rem de Santa Cristina d'aquí Lloret, que us heu proclamat campions d'Espanya a la categoria sènior masculí. Sí. Això és la bomba. La bomba. Sí? Sí, sí. Ajuda'm, sí. Fes-me entendre el que representa. Bueno, actualment és el màxim que podem aspirar a tots els equips del Mediterrani. No? És la màxima competició que podem guanyar els catalans, els valencians i els andalusos. Aquí a Lloret deu passar alguna cosa perquè hi ha 9 clubs de rem, és així? Sí, hi ha 9 clubs de rem. Tot això està vinculat a la Festa Major, a la regata del Samorra-Morra, que em penso que ja en vau parlar el dilluns. Sí. L'Obreria de Santa Cristina, el dia que organitza la Festa Major, el dia de Santa Cristina, va voler recuperar com s'anava antigament per mar, no? I van recuperar aquestes barques que són el llagut català. I llavors nosaltres les hem reutilitzat per fer competició. I ara et poso un compromís perquè... Perdona, Lai, què dius? Són la festa de la... Sí? Sí, sí, és brutal. O sigui, a l'hora del dinar estan a tope, les curses que fan a mar són brutals. És com... No, si no hi fóssiu, faltaria la festa i l'ànima, en part. Està molt bé, molt bé. És una tradició molt xula. Sí, sí. La competició ara ja és allò molt ferotge per ser el primer club o la primera cofreria a morrar a la platja de Santa Cristina. És tot un honor ja durant tot l'any els que han guanyat. Ho viuen moltíssim, moltíssim. Jo no els conec en persona. Santa Cristina sempre guanyen, sempre guanyen. Aquí no hi havia anat a parar. Què representa? Que sou els millors, vosaltres. Ara em renyaran tots els altres, eh? Sí, sí, sí. Nosaltres entrenem molt per ser els millors. Si ho som o no, vull dir... 9 clubs, entrenem moltíssim, 9 clubs a Lloret de Mar. A nivell català, com estem de rem? Estem molt forts? A nivell català, de rem de banc fix, és el rem tradicional, aquest que anem 8 persones amb timoner, som cap a 20 i pico clubs. Que començarem la lliga en breu. Estem molt bé. Llavors també tenim el llaüt mediterrani, que és amb el que heu guanyat precisament aquest campionat. El llaüt mediterrani és una embarcació que hem fet amb les característiques del llaüt català nostre, amb les del Palutxo de València i amb la Havel andalusa, per poder-nos trobar, quan ens trobàvem, doncs per competir en una embarcació que fos comú per tots. Vull saber més peculiaritats d'aquesta embarcació. Bueno, aquesta embarcació... És que l'estem veient i és... Estem veient les imatges. De fet, totes les imatges que estem veient són precioses, eh? Són... Això és el nostre petit paradís. Sí, exacte. Com és la Santa Cristina. És una embarcació que és més lleugera que el llagut català, i anem 8 persones i timoner. És una embarcació que pesa 140-100 quilos. El ser més lleugera requereix més tècnica, llavors també és més ràpida. I, bueno, nosaltres els catalans, diguéssim, acabem amb el campionat d'Espanya que vam fer a finals de maig, aparquem aquesta embarcació i comencem amb el llagut català, que és la típica d'aquí, que és amb la que hi ha els 9 clubs aquí a Lloret i així. A partir d'ara, si hem guanyat el campionat d'Espanya en categoria sènior masculina, què ens queda? Què farem a partir d'ara? Home, ara anem cap on lluitem, cap on mirem? Ara cap a la Lliga Catalana de Llagut, que començarem la setmana que ve aquí a Lloret, a Santa Cristina. Anna Rosa, moltíssimes gràcies. Felicitats al teu club i a la resta de Lloret. Gràcies, Laia. Gràcies. Joan. Que vagi molt bé. Ara podríem anar a l'aigua gairebé. Doncs quasi. Com ho farem, però això serà després, Helena, quan vulguis. Que boniques. Gràcies, Espartac. Que boniques aquestes imatges que ens heu ensenyat des de Lloret, entranyables, els avis de la Laia. Nosaltres acomiadem aquí donant les gràcies al públic que avui ens ha acompanyat, que ha vingut de molts llocs avui aquest dijous des de l'Institut Gaudí de Reus. També tenim aquí els lingüistes de la Universitat Autònoma de Barcelona. Tenim veïns de Granollers, de Santa Eulàlia de Ronçana i de Barcelona. A tots vosaltres, moltes gràcies. No marxarem sense recordar que aquesta nit comença la campanya electoral i TV3 emet un programa especial a partir de les 22:40, E16, l'arrencada, aquest és el títol, per mostrar-nos l'inici d'aquesta campanya que presenten el programa la Lídia Heredia, Ramon Pellicer, Carles Prats i Xavi Coral. I demà nosaltres tindrem aquí al plató el Toni Aire i la Cristina Salvador. Amb ells analitzarem els eslògans i també els cartells dels diferents partits. Com sempre, sabran trobar molts detalls que la majoria, com a mínim a mi, moltes vegades ens passen desapercebuts. I com no, començarem amb la tertúlia de la Riera i també amb els consells del Marc Giró. No us ho perdeu, tot això serà demà. Adéu-siau, gràcies. Vull fondament per la gent.